Hola a tots i a totes. Veig que ja som unes quantes, hem donat 2 minuts de marge, però no ens podem allargar massa perquè serà una trobada que serà llargueta. Llavors, faig una primera intro ràpida en català i després us faig un resum també en castellà per als que no l'entengueu. Comentar-vos que, bueno, d'entrada donar-vos la benvinguda, comentar-vos que aquesta és una trobada virtual que fem cada any en motiu de la compra de biblioteques en el marc de la Fira Literal. Aquest any un total de 22 biblioteques participaran d'aquesta compra. Algunes d'elles estan connectades avui en aquesta trobada i d'altres rebran el vídeo posteriorment i podran seguir una mica quines són les vostres recomanacions. És una trobada interessant perquè algunes biblioteques no poden venir físicament a la fira i, per tant, les idees que aquí els hi doneu ens fan l'encàrrec de forma virtual i nosaltres els hi recollim els llibres. Tenim un llistat i hi havia com alguns errors que hem anat ajustant, però en un principi intentarem anar sobre timings. Coses molt pràctiques i que, si us plau, hauríem de seguir. La idea és presentar dos llibres en un màxim de 2 minuts. Si ho podeu fer en menys, millor, perquè si no ens allarguem molt i sempre, com cada any, els del final es queden en poc temps i la gent es va desconnectant, val? Llavors, si us plau, agraïm això. Dir-vos també que tenir el llibre a mà i poder ensenyar la caràtula sol ajudar a les biblioteques per poder-lo visibilitzar i ubicar millor. Per tant, si els teniu per aquí a prop, us aconsellem que els agafeu quan els presenteu. I per norma general, intentarem, si no hi ha problemes, podeu deixar les càmeres posades i, si no, us avisarem de que desconnecteu les càmeres i només la connecti qui parli. Val? Tothom està mutejat i la idea és que vosaltres mateixes us desmutegeu quan hagueu de parlar. Me paso al castellano. Bienvenidas a todas y a todos. Esta es una reunión que hacemos cada año, esos días previos a Literal, para poner en contacto a editoriales con bibliotecas. Este año un total de 22 bibliotecas van a hacer la compra en Literal y ese encuentro les sirve para conocer más de cerca vuestras novedades. Lo que pedimos es que haya la presentación de dos libros. También os decimos que si tenéis los libros cerca, pues, enseñéis las portadas, porque así las bibliotecas se quedan también más con la imagen. Y sobre todo, tenemos un máximo de 2 minutos por editorial. Si podéis tardar menos, os lo agradeceremos porque ese encuentro se alarga siempre mucho y las editoriales que están al final siempre tienen menos tiempo para poder presentar sus libros. Así que vamos a comenzar. Yo iré diciendo como el nombre de la editorial y quién habla, y a la que os dé paso, pues vais hablando y os voy a cortar si os alargáis. D'acord? Em passo al català, faré a partir d'ara la moderació en català i comencem ja amb la primera intervenció con Soni, Mur, Mons i Macià. Hola, buen día. ¿Qué tal? Soy Macía de la editorial Consomni. Bueno, vengo a hablaros de nuestros libros. Voy a ser lo más breve posible. Empiezo con estas dos novelas, que son Nuestras Madres de Gemma Ruiz Palà y Tiempo de Cerezas de Montserrat Roig, que hemos traducido del catalán al español. Como creo que ya las conocéis, no me extenderé en nada. Solo deciros que estamos ya con la cuarta edición de Nuestras Madres y acabamos de volver de una gira que la ha llevado por todo el territorio estatal, Argentina y Uruguay, y ha ido fenomenal. Y este es el segundo libro que publicamos de la gran Montserrat Roig. Hemos publicado Ramón Adiós el año pasado y el que viene publicaremos La Hora Violeta. Luego me gustaría hablaros de La Santita, que es un libro de relatos que ha escrito Mafe Moscoso, que es una autora de origen ecuatoriano que está afincada en Barcelona. Son 7 cuentos mágicos en los que se entremezclan la cosmología andina, la cultura popular y la cultura pop más ancestral. Viene acompañada de un prólogo de Mariana Enríquez que define el libro como un libro queer sin subrayados, todo naturalidad, donde lo diverso no es solo un término vacío, sino una interpretación de todo un universo. Una maravilla. Y por último, este es un ensayo de Marta G. Franco, Las redes son nuestras. Es un libro que publicamos el próximo 20 de mayo, lunes, cuyo subtítulo dice Una historia popular de Internet y un mapa para volver a habitarlo. Y es lo que es. Este es un libro en el que el autor hace un repaso de los orígenes de Internet, que nació libre hasta la actualidad. Pasa por el 15M, Indymedia, Nodo 50, el papel de los hacklabs,
hasta llegar al modelo privatizado de negocio actual. Lo más interesante es que no lo hace desde una perspectiva nostálgica, sino que lo que trata es de darnos herramientas para recuperar y volver a habitar Internet y acercarnos a ese mundo colaborativo muchísimo más justo en el que queremos vivir. Como os digo, llega el lunes a librerías y el autor hará una gira por todo el Estado español, empezando precisamente por Barcelona y por la Fira Literal. Así que os invitamos a escucharla porque es una maravilla. Y esto es todo. Es que ricasco. Muchas gracias. Moltes gràcies. Gràcies. Superbé de temps. Seguim amb les afueres, Francisco Lorca. Hola, ¿qué tal? Mira, yo quería hablaros en primer lugar de Las incursoras, de Ana Garralón. Es un ensayo chiquito de formato pequeño sobre las pioneras de la literatura infantil y juvenil. Es un libro que saldrá y llegará a librerías la semana que viene también, y que aspiramos a que se convierta en una obra de referencia, o por lo menos que empiece a comenzar a abrir conversaciones que son necesarias sobre la obra invisibilizada, no solo de escritoras, sino también de editoras, ilustradoras, fotógrafas, etcétera, que se dedicaron al mundo de la literatura infantil y juvenil. Ana Garralón es una de las mayores especialistas en la materia. De hecho, le dieron el premio del fomento de la literatura y de la lectura hace algunos años. Es más conocida también como Ana Tarambana en redes. Y la verdad es que el libro, aparte de ser un ensayo muy completo, pero nada académico, está en contra del didactismo y también tiene una mirada muy amplia que no solo se centra en los casos del Estado español, sino también internacional, y con una mirada muy, muy cercana a todo lo que se ha hecho en Latinoamérica. Este es Las incursoras, de Ana Garralón. Y luego otro libro que os quería enseñar, que no es exactamente una novedad, pero sí que nos parece un libro importante, es Poco hombre, de Pedro Lemebel. Pedro Lemebel fue un artista y escritor chileno que no necesita presentación, porque también es un activista por los derechos del colectivo LGTBIQ+, activista contra la dictadura igualmente, y todo un referente hoy en día en toda Latinoamérica. Él fue un cronista furioso, sagaz, inteligente, y esto es una antología de sus crónicas, que está prologado por Ignacio Echevarría, que es uno de los mayores especialistas en literatura latinoamericana con los que contamos. Aquí encontraré, los lectores y las lectoras podrán encontrar referencias pues, sobre pequeños ensayos sobre la memoria queer, LGTBI-fobia, procesos transicionales, sobre pueblos originarios también, o sobre las personas racializadas. También cultura pop y la crisis del SIDA también son algunos ejes del libro. Francisco, ¿Cómo lo ves? debemos terminar. Ya he terminado. Gracias. Perfecto, gracias. Seguim amb Boliana, Jordi Soler. Potser que encara no hi sigui. Val, doncs saltem a HIO Editores, Eduard Hurtado. Hola, bon dia. Ja em sent, eh? I us vull presentar dos llibrets de la col·lecció numèrica, que són aquests llibrets que fem amb els numerets aquí a la cantonada. El primer és el 66 sinofosos de l'Adrià Pujol Cruells, que és un llibre que recull la imatge del banc dels sinofos que trobem a totes les places de tots els pobles, que és on la gent gran s'acostumava a seure per rondinar i esmenar el món si no fos pel gendre, per l'alcalde, per Espanya, pel Barça, pel que fos. I l'Adrià Pujol doncs, agafa aquesta mateixa figura retòrica per escriure 66 sinofosos sobre tota la contemporaneïtat. És un llibre molt divertit, amb les habilitats evidents de l'Adrià Pujol i que constitueix doncs, un fresc contemporani molt interessant. I l'altre llibre que us vull presentar són les 8 entrevistes inventades d'Enrique Vilamates. Això és un llibre que quan Enrique Vilamates tenia gairebé, no arribava a 20 anys i encara no volia ser escriptor, anava per director de cinema, va començar a treballar a Fotogrames. Fotogrames li encarregaven articles i reportatges i no hi havia cap problema fins que un dia li van encarregar la traducció d'una entrevista a Marlon Brando. Enrique Vilamates no sabia anglès, no sabia anglès, no volia perdre la feina i no es va atrevir a dir que no sabia anglès. I el que va fer és inventar-se l'entrevista. No el van enganxar, ell s'ho va passar, jo crec que molt bé, i va repetir l'operació doncs 7 vegades més.
i això són les 8 entrevistes inventades d'Enrique Vilamates. I trobem, a part de Marlon Brando dues vegades, doncs Rudolf Nureyev, Patricia Highsmith, Anthony Burgess, i a banda que són molt divertides, els lectors de Vilamates, on s'ho passaran millor, és que ja començaran a veure el Vilamates que trobem després de la literatura que ens té acostumats, però això és possiblement el llibre fundacional d'Enrique Vilamates. Res més. Gràcies. Gràcies. Passem a Pagès Editors, Àngels Marzo. Bones, em sentiu? Em veieu? Sí, l'àudio no és molt bo, però a veure, provem. Bé, doncs jo us voldria parlar de dos llibres. El primer és Salvatges i homes, de l'Annalise Jordier. És el segon llibre de l'autora que traduïm. El primer, Sweet Sixteen, va ser considerat per al Badall del País el millor llibre per lectors de majors de 14 anys de tot l'estat espanyol. En aquest cas, vull dir, és la història d'un noi de Nova Caledònia que, amb una sèrie de companys de la seva tribu, doncs, els porta a França per ser exposats en un zoo humà. En principi són enganyats, perquè teòricament doncs, hi van per a explicar la seva cultura i els seus modus vivendi, i bueno, un cop arriben allà doncs, es troben en aquesta circumstància. Jo crec que és un llibre fonamental per posar sobre la taula doncs, valors com el dret a la igualtat, no?, i el respecte per la diversitat racial. I el segon llibre del que us vull parlar és el nostre segell en castellà, Milenio. En aquest cas és un assaig sobre gòlems, intel·ligències artificials i transhumanitat. I és un llibre que des de la filosofia i l'antropologia doncs, reprèn el tema del gòlem a la tradició, diguéssim, semítica, no?, la capacitat de crear aquesta mena d'humanoide de fang que en principi està al servei d'una comunitat, però que en un moment determinat no, es revolta contra aquella comunitat i contra l'ésser que l'ha creat. I des d'aquí doncs, l'autor fa una analogia i el porta cap al tema de la intel·ligència artificial i totes aquestes tecnologies que avui en dia doncs, ens porten no, a canviar el nostre model de societat i a fer desaparèixer, en certa manera, doncs, la societat tal com nosaltres la tenim entesa i el concepte d'humanitat tal com també nosaltres el tenim. Perfecte, gràcies. Passem a Tigre de Paper, Oriol Valls. Val. El primer llibre que volia presentar-vos és La fi de l'alternativa xinesa. És de Miquel Vila, l'autor català, expert en geopolítica i que té el canal de YouTube Com funciona el món. En aquest assaig, Miquel Vila el que fa és repassar, diguéssim, els contactes amb Occident des del segle XIX fins ara i com s'ha configurat la història moderna de la Xina, no? Des del final de l'imperi i les guerres de l'opi, passant doncs, per tota l'experiència de la guerra civil xinesa i el comunisme. I el que defensa Miquel Vila en aquest assaig és que realment la Xina ja no, potser no és una alternativa al capitalisme tal com s'entén, sinó que, evidentment, doncs, tal com s'ha anat configurant el món, el sistema món, els problemes que pateix aquest país, el gegant asiàtic, són els mateixos de la modernitat capitalista que Occident. I en segon lloc, volia presentar-vos també Món de Bojos, de Misha Fraser-Carroll. És un assaig molt interessant sobre salut mental. L'autora anglesa defensa que, la veritat, salut mental s'ha abordat molt últimament des de vessants individuals i de visibilització, quan en realitat es tracta d'una qüestió política molt relacionada doncs, amb els ritmes de treball, la feina, el capitalisme, etc. No? I el que fa és una aposta doncs, de desmitificar doncs, tot aquest entramat de qüestions de salut mental i aposta doncs, per una politització de malestars i de tot aquest fenomen. I en principi això seria tot. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim. Abans ens demanen des de les biblioteques si podeu escriure el títol i el nom de l'autor dels llibres que aneu recomanant. Una vegada heu fet la vostra intervenció, poseu el nom de l'editorial i els dos o tres llibres que heu recomanat, d'acord? Donem pas a Bellaterra Edicions, Àlex Winfield. Bon dia i moltes gràcies. Primer de tot, us volem presentar Enredados en el terror,
Com acabar amb la islamofòbia, un llibre de Suhaima Mansour Khan, traduït amb una traducció impecable de Damián Queirolo, i un pròleg molt potent d'Ainhoa Nadia, una coneguda i destacada militant i investigadora antiracista. En aquest llibre, Suhaima ens explica bàsicament com la islamofòbia en una Europa sumida en el pànic moral contra l'altre musulmà està guanyant terreny i no només des d'una perspectiva superficial i dels discursos, sinó també des d'una perspectiva estructural. No? Com aquesta islamofòbia quotidiana que pateixen les persones llegides com a musulmanes també a casa nostra i de rabiosa actualitat, no? Com sabem després del diumenge passat. Suhaima ens explica com la islamofòbia està entreteixida amb el sistema capitalista, amb l'economia extractivista i colonial que estructura el nostre món actualment. L'altre llibre que us volem presentar, que ja no és tant una novetat, però sí una segona edició que ha arribat ràpid, diguéssim, és El sueño de Iugoslavia, de l'historiador manresà Jordi Cumplido, que és una obra cridada bàsicament a ser una obra de referència en castellà sobre la història contemporània i la història de Iugoslàvia. Aquesta obra ens explica tot el que va des de la resistència, la revolució i l'Estat des del 1918 fins al 1991 i aquests 30 anys després de la desintegració de Iugoslàvia ens ofereix una nova perspectiva basada en fonts locals inèdites i tota la... història política, social, econòmica i militar, cultural, que està, com deia, cridada a ser una obra de referència en la matèria. Seguim, gràcies, amb l'Agulla Daurada, Anna Roca. Hola, gràcies, Laura. Bon dia. L'Agulla Daurada, com sabeu, és l'editorial de narrativa vinculada a la cooperativa CULT i nosaltres publiquem llibres de narrativa que intenten tocar temes per fomentar el pensament crític. Les nostres dues apostes d'aquesta temporada són, en primer lloc, L'espai blanc, de la Valeria Parrella, una autora napolitana que ens visitarà la setmana que ve, per tant, esperem que se'n parli bastant. Ella, L'espai blanc, el que fa retrata una maternitat diversa, és una mare que als 40 anys soltera té un fill, però té un fill prematur. Llavors, aquests 3 mesos que passen entre que neix el nadó i realment hagués hagut de néixer, doncs són aquest espai blanc que ella intenta omplir la seva angoixa amb totes les seves experiències. Ella és professora en una escola nocturna de Nàpols, per tant, tot el tema social també és molt present. La segona oposta és Sabia llegir el Seix, del Timothy O'Grady i l'Steve Pike. És un llibre especial dins la nostra col·lecció perquè, com veieu, és una combinació de fotografies i textos. I en ell el que s'explica i s'aprofundeix és en l'experiència de l'èxode irlandès per treballar al Regne Unit i una mica tota aquesta sensació de desidentitat i de diàspora i una mica com es va viure aquesta experiència. Per tant, acaba sent una mena d'història universal de les migracions. I a part d'això, hem publicat aquests 2 altres llibres, La Pimpinella Blava, de la Svetlana Slapsak, una referent del feminisme als Balcans, i L'altra cara de la pell, del Jefferson Tenorio, que és una obra que ara mateix està sent censurada al Brasil i que, per tant, també ens interessa reivindicar. Moltes gràcies pel vostre temps. Gràcies. Seguim amb Edicions Poncianes, Alba Vinyes. Hola, doncs jo us parlo I llavors em va dir, un nou concepte del tarot, que anem per la segona edició. És un llibre especial que es publica amb un joc de cartes, va tot junt, si ho rebeu, ho rebreu tot embolicat tot junt, amb la caixeta. Va més enllà d'un llibre de tarot, és a dir, està fet entre l'Oriol Sauleda, el poeta jove, i la Mora Estadella, una sàvia filòsofa oral tarotista de tota la vida, que simplement van explicant tots els arcans, cada arquetip, diguéssim, però al final cada arcà no deixa de ser un moment de la vida en què tots ens hem trobat, moments en què has de parar, moments en què has de prendre decisions. Doncs ella va desgranant tot això i l'Oriol fa un sonet per cadascun dels arcans. Però el llibre també és la relació entre dues persones d'edats molt diferents que es troben i volen, doncs, interactuen creant un vincle, no? com aquesta diferència d'edat o aquesta diferència d'experiències també pot enriquir-nos a tots.
Vull que va molt més enllà. Tot són experiències de vida, experiències de tot el que ens anem trobant al llarg de la vida, i el tarot, diguéssim, que és com una excusa. Ha funcionat molt bé i, bueno, i això. I l'amor, doncs, és molt més coneguda del que ens pensem, però no és famosa, diguéssim, no? I també us volia parlar d'una nova col·lecció que acabem de treure, que es diu Tres Portals en català, Tres Portales en castellà, que és d'espiritualitat i saviesa. Trobareu els títols a la web, però ara estem presentant El Camino al Cielo del Bill Porter, un nord-americà que va anar per les muntanyes de Xina als anys 80 a buscar ermitans, i explica tota aquesta experiència. I tenim títols també de tradicions tant com o sigui, cristiana, de totes les tradicions més orientals i de tots els temps. Aquesta és la voluntat del segell, que el presentarem ara al maig i que us convidem a seguir-lo, perquè sortim amb quatre títols, però anirà tenint més continuïtat i això, i esperem que entri amb força. Gràcies. Gràcies. Recuperem a Boliana Edicions, Jordi Soler. Jordi Soler, de Boliana, que sí que et veig, a veure si et pots connectar. Val. Seguim i el recuperarem més tard. Passem a Edicions del Periscopi, Andrea Rovira. Sí, hola, bon dia. Moltes gràcies a tots. Jo us parlaré de dos llibres. El primer és Escrit al cos, de Jeanette Winterson, que és una recuperació que va sortir just ara al març d'una novel·la que ella va publicar el 1992, que és una de les novel·les contemporànies angleses, diguéssim, de calaix de la literatura anglesa contemporània. Bàsicament és una història d'amor esplèndida entre el narrador o narradora, que és algú que la Winterson no ens diu el seu gènere, i la seva amant. Llavors és una història de trobada, destrobada, amb molt de cos, amb molta poesia, sobre bàsicament el tema de Winterson, que és l'amor i estimar tota l'estona, independentment de les condicions de cadascú, i aquí, òbviament, independentment del gènere i independentment de qui siguis, no? I aquesta cosa identitària de la Winterson és una cosa que ens agrada moltíssim a Periscopi i que volem recuperar i que volem posar una altra vegada a sobre la taula. És una novel·la bellíssima per tothom i que, si la llegiu, de ben segur que entrarà dins del vostre cànon personal, perquè és una meravella. I la segona novel·la és una novetat que es diu La Colònia, d'Audrey McGee. És una novel·la extraordinària sobre un anglès i un francès que aconsegueixen en una illa irlandesa allunyada d'absolutament tot per passar un estiu. Llavors, aquesta premissa, que podia ser una cosa molt graciosa o molt d'acudit, el que fa és que, com que estan enmig dels travels, es veuen com involucrats, diguéssim, amb tota la trama política o tot el que està passant amb la família irlandesa amb qui es queden. Parlem de llengua, parlem de superioritat, de supremacisme, de colonial, dels estralls que ha fet l'imperialisme a tot arreu, amb personatges que són molt divertits, alhora que segur que els acabeu odiant tots, i molt, molt plens de matisos. Per tant, és una novel·la, la veritat, molt irònica i que creiem que està més en boca que mai. I aquestes són les dues propostes de Periscopi. Moltíssimes gràcies. Gràcies. A veure, recuperem, a veure si ara sí, a Boliana Edicions, Jordi Soler. Hola. Ara sí, endavant. Bon dia a tothom. Bé, el dissabte es presentarà la Fira Concèntriques, que és aquest recull de poesies de la Mercè Pardo, que és un poemari feminista sobre l'experiència de l'embaràs, el part i el postpart. També ahir ja va arribar a les llibreries un llibre de joves, La noia del Ter, el treball de recerca, que és la continuació del llibre anterior de la Maria Rosa Noguer. I el mateix dia, El secret de la lluna plena, que és la continuació de La cova de les llegendes. Un llibre que no ha arribat a les llibreries, però que ja el tindrem a la fira, és Malsons i somnis del futur, que, com diu el subtítol, és una crítica a la invasió de les distopies que colonitzen el pensament i l'acció. Aquí es fa una anàlisi de tots els llibres, les pel·lícules, les sèries de televisió que parlen dels futurs de ficció, no? Però que d'ençà de fa uns 30 anys, he calculat jo, són totes, tenen només dues opcions, aquesta visió del futur. O són distopies terribles, dictadures terribles,
opressores, etcètera, o són catastrofismes derivats per un virus o el que sigui, i finalment poden acabar també amb distopies. Clar, això ha produït un tancament ideològic bestial i una anàlisi de la realitat molt desenfocada que es critica en aquest llibre i que ens fa pensar, per exemple, que la realitat actual que vivim és bona en comparació al que vindrà, que serà molt pitjor. Clar, això fa que abandonem l'utopia i un canvi positiu, no? Perquè som incapaços d'imaginar, per exemple, futurs postcapitalistes. En les novel·les o en les pel·lícules mai surt cap futur sense el capitalisme. I, en canvi, es poden inventar mil coses i, per tant, ho denunciem en aquest llibre. Gràcies. Gràcies. Seguim amb les hores. Maria Sampera. Hola, moltes gràcies a tots. El primer títol que us volem presentar nosaltres és L'amor dels homes singulars, de Víctor Heringer, una traducció de Pere Comelles Casanova. I en Víctor Heringer era un escriptor molt jove que va morir fa 6 anys, tot just quan estava a punt de fer-ne 30, i bueno, era de les veus més noves, més prometedores del jovent, no? a Brasil recentment. Amb la seva primera novel·la, que és Glòria, ell va guanyar el Premi Jabuti, i amb aquesta segona, que és L'amor dels homes singulars, que nosaltres ara publiquem, doncs va ser finalista dels premis més importants del Brasil, com el Rio de Janeiro, el São Paulo o el Premi Oceanus. És una veu, com deia, molt personal, molt pròpia i molt original, i ens explica la història d'un primer amor adolescent. Un bon dia, estem situats a final dels anys 70, a Brasil, i el nostre protagonista, que és en Camilo, és el fill d'un metge vinculat a la dictadura i viu en una caseta benestant amb jardí i piscina enmig d'un suburbi de Rio de Janeiro. I un bon dia el seu pare acull a un nou noi mulat, de la mateixa edat, d'uns 12 anys, i a partir d'aleshores entre ells tots dos sorgirà un amor adolescent. Tanmateix, aquest amor es veurà truncat, pensem que estem en una realitat, no?, d'un suburbi pobre a Rio de Janeiro, tot i que el nostre protagonista pertany a una família benestant, i aquest fet, aquest idili que es veu truncat, aquest fet dramàtic, doncs coneixerem com ha afectat a la vida del protagonista, no?, que és qui explica la història sent gran. Aquest llibre està plantejat com una autobiografia, hi ha fotografies, hi ha dibuixos, no?, com si fos una autoficció, no?, realment és una autoficció, i realment és un relat molt poderós i molt tendre sobre el primer amor, el dolor, la venjança, no?, i també sobre un reflex de la realitat brasileña d'aquesta època. I el segon títol que us volem proposar és La memòria dels animals, de Claire Puller. Aquesta autora la va entrevistar Xavier Grasset, tot just la setmana passada va ser aquí a Barcelona promocionant el llibre. I en aquest cas és una autora anglesa que va començar a escriure tard, als 40 anys, però que ha rebut premis molt rellevants com el Desmond Elliot, el Costa Nobel Awards, va ser finalista del Women's Prize for Fiction, també. I en aquest cas és una distopia. La protagonista és una noia de 27 anys que decideix apuntar-se a un test sobre vacunes en un context de pandèmia. L'autor va començar a escriure aquest llibre 6 mesos abans de la nostra pandèmia real, així que va ser una mica com una premonició d'allò que s'havia d'esdevenir. Aquesta pandèmia, per això, és molt diferent. La gent perd la memòria, pot acabar fins i tot morint, i veiem com aquesta noia que s'ha apuntat en aquest test doncs queda ràpidament aïllada en un hospital amb 4 companys més, una mica aïllats del món, com deies, un tema distòpic. Ens hem passat bastant. Sí, ah, perdó. Bueno, una reflexió sobre la captivitat i la llibertat. Disculpeu. Gràcies, disculpeu. Gràcies. Seguim amb Manifest Llibres i Verso Libros. Simón Vázquez. Bones. Presentaré dos projectes editorials. Serà Verso i Manifest seguidament. Llavors, algunes coses aniran combinades. Avui us vull parlar de 3 aniversaris que tenim aquest any. Els aniversaris són el 50 aniversari de la Revolució dels Clavells, que hem fet aquest còmic, El pueblo es quien más ordena, per la cançó de Sec Alfonso. També estarà en català, el podreu veure a la fira, ens ha quedat molt maco, l'hem fet amb xalaparta. Després, el centenari de la mort de Lenin, que tenim 2 llibres, Lenin de Màxim Gorki, que és mode narratiu sobre la seva vida, i Lenin de George Lukács, que és sobre el seu pensament, en castellà. I després, el tercer aniversari que tenim és, però no tinc llibre present, és el centenari de la mort de Joan Salvador Pasell, que commemorem aquest any amb una coedició Fum de Fàbrica per primer cop en català, ja que ell el va escriure en castellà.
Després, un llibre molt important per al moment que estem vivint, Descolonitzant la mente palestina, Descolonitzar la ment palestina. És un llibre solidari. Si el podeu agafar, tots els diners aniran per la solidaritat amb Palestina. Llavors, us demano si es pot fer l'esforç en aquest sentit. I després anem a tres novetats que tenim de manifest. El feminisme o la mort és un manifest fundacional de l'ecofeminisme de Françoise de Boixe. És la primera vegada que es tradueix al català i també sortirà en castellà breument. Un altre clàssic modern de les Cròniques del Punk a Barcelona, Que pagui Pujol, que hem recuperat aquest any. I, per últim, els Booming, que tornen amb la seva novel·la més actual sobre els anys 70 a Itàlia, sobre ovnis, sobre ufologia, lluita de classes, sexualitat, això. I, per últim, us vull dir que ara, aprofitant que ve l'Àngela Davis a això, m'ha adelantat una novetat que teníem preparada per aquest any, que és Democràcia per a qui o Democràcia per a qui, d'Àngela Davis, Silvia Federici i Patricia Hill Collins, que us hem posat en l'enllaç d'això i que tindrem de cara a la setmana que ve com a novetat a la fira. I és un llibre que versa sobre els reptes que tenim avui dia per defensar les democràcies en els nostres plantejaments des de la lluita contra el racisme, el masclisme i el classisme. Bueno, moltes gràcies a la fira i moltes gràcies a vosaltres per escoltar-nos. Us deixo els enllaços al xat. Gràcies. Seguim amb contraescriptura. Marta Martínez. Seguim, doncs. Chalaparta, Íñigo Fernández. Bé, que això, un on. Espero que es col·labora. Bueno, yo vengo a presentar los libros que me dé tiempo a presentar, que son muchos. Empezamos por Palestina, Anatomía de un genocidio. Esta obra ofrece una síntesis de visiones académicas y reflexiones de renombrados pensadores y pensadoras de diferentes países y diversos ámbitos, ¿vale? Todos ellos de origen judío, palestino, y examinan la situación actual en Gaza y las atrocidades que han sufrido sus habitantes desde octubre del 2023 bajo el cerco y la brutalidad israelí. Un libro que ofrece un análisis crítico, multifacético del conflicto, desde la identificación de sus raíces hasta la exploración de posibles vías de solución. El siguiente libro es Contra el desarrollo personal. Este es un libro de Thierry Jobá y el autor reflexiona sobre la proliferación de la cultura del desarrollo personal, el mindfulness y su detrimento en la acción colectiva. Critica de manera o la manera en que se promueve el bienestar individual a través de numerosas técnicas, mientras que se descubre el compromiso social y político. El siguiente libro que traigo es otro ensayo, Las condenadas del mar. Este libro desafía los estereotipos que han excluido a las mujeres del relato migratorio y explora sus experiencias en estas travesías. Mediante relatos reales, rompe con clichés binarios y muestra la complejidad de sus motivaciones para migrar. Y teniendo en cuenta que el Mediterráneo es la frontera más letal del planeta, este trabajo contribuirá a la comprensión más profunda de los desafíos que enfrentan las personas migrantes y especialmente las mujeres. Bueno, iba a presentar el vuelo que más ordena, que ha presentado nuestro compañero Simón de Manifest Diverso. El siguiente libro es un libro que quizás muchos reconoceréis. Se llama Todas las lactancias. El año pasado salió publicado en catalán, por Ara Llibres. Y seguramente, bueno, pues ahora echa la parte del otro en castellano, un libro que rompe mitos y silencios acerca de la lactancia y ofrece una mirada inclusiva de las diferentes formas de lactar. El siguiente libro es Tirar del hilo, de Teresa Moure, una reconocida escritora gallega con más de 35 publicaciones en su haber. Y es una novela original en la que se entrelazan el humor y la crítica con claros componentes de clase y género y que rinde un homenaje a la literatura, el inconformismo y la creatividad. Y ya, Íñigo, por último. Ya nos estamos pasando. Estupendo, es que ricas es horrible. Gracias. A veure, la Marta de Contraescriptura ens comenta que no li va l'àudio. Em sentiu ara? Ara, vinga. A veure bé, si pots entrar. Perfecte, perdoneu. Bueno, jo us volia comentar sobre aquest llibre, Mi camino a través de los Pirineos, que si bé és cert que el vam presentar ja l'any passat a la Fira Literal, nosaltres fem molt poquets llibres a l'any, llavors encara és la nostra novetat. És de l'Elisa Fitko, que va ser una militant antifeixista alemanya que va acabar treballant als Pirineus, passant
de la frontera cap a Espanya, més de 1.000 intel·lectuals, artistes i jueus per aconseguir salvar-los de la persecució del nazisme. I aquest llibre, que són aquestes memòries, sobretot de la seva època a França i en aquest cas del pas dels Pirineus, és molt, molt significatiu el fet que és la que va passar en aquest primer pas de frontera el Walter Benjamin, i d'alguna manera explica precisament quines van ser aquest últim viatge i aquestes últimes hores de vida del filòsof alemany. L'altre llibre no us el puc ensenyar perquè just arriba demà d'impremta, però es titula Recuerdos d'una muerta en vida, de Victorine Brochet, que es tradueix per primer cop al castellà, i són les memòries d'una participant, d'una militant de la Comuna de París, que va treballar com a infermera i com a cantinera i que recupera les memòries des de la seva infantesa, des del període revolucionari, diguéssim, del 1848, i que acabarà a l'exili després de la Comuna. Així que encara estem recuperant la memòria històrica de les dones. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb Amor de Madre, Victòria Borràs. Hola, bon dia a tothom. Jo sóc la Imma i amb la meva filla Victòria montamos en su día, perdón, hasta aquí llega mi catalán, que me lo he ensayado mucho. Bueno, en su momento Victoria y yo montamos Editorial Amor de Madre y queríamos presentaros pues lo que son nuestros tres últimos títulos. Por un lado tenemos Carcoma, de Laila Martínez, que bueno, es un libro que nos ha permitido un soplo financiero porque se está vendiendo francamente bien, a pesar de que ya lleva un par de años en el mercado. Un libro de terror en el que se aborda la lucha social. Luego tenemos Nosotras venimos tarde, de Elisa Cole. Con él abordamos el cómo se puede vivir otra vida sin que no está dentro de la norma, pero que bueno, que también es la tuya la que construye y que desde fuera de los cánones se puede ser feliz. Y nuestra última salida, Fatal Gracias, de Oti Corona, un libro de relatos totalmente disidente, divertido, en el que se plantean historias desde perspectivas distintas. Muchísimas gracias por esta oportunidad y gracias a las bibliotecas en donde pensamos que se generan no solo libros, sino también conocimiento y encuentro. Nuestra autora ahora mismo están todas en Cataluña, así que seguro que están encantadas de que esos encuentros puedan generarse en vuestro espacio. Y muchísimas gracias por todo. Gràcies. Seguim amb Catacrac, Nerea Filat. Hola, bon dia. Soy Nerea. Haré la presentación en castellano, ya lo siento. Pensaba traeros un poco las un poco fogonazo de las cosas más nuevas que llevaremos a la fira, empezando cronológicamente de lo más reciente a lo que lleva más tiempo. Empiezo con este libro que se llama Miss Mayor toma la palabra. Se trata de una narración bastante ágil y muy fácil de comprender, una conversación en realidad entre Toshio Meronek y Miss Mayor, que es una, como dice el subtítulo, es una revolucionaria transnegra, en lo que nos proporciona un relato de vida que realmente refleja lo que ha sido la lucha trans y la lucha desde la gente trans que está abajo, y nos compone el relato de esta persona que ha llevado a cabo una lucha anticarcelaria, una lucha contra la pobreza y una lucha a favor del reconocimiento de lo trans. ¿Vale? El siguiente libro, ya de un autor conocido para nosotras, es Marc Neocleus, y hablamos del libro Poder de la guerra, poder policial, que trata fundamentalmente de, por eso tenemos aquí puesto un dron, de entender cuáles son los parámetros actuales de la guerra, y a pesar de ser un libro publicado hace 8 años, nos construye un marco sobre todo para entender qué es eso del espacio aéreo, cuándo se entiende el espacio aéreo y cómo
luego se convierte en el lugar fundamental desde el que llevar a cabo las guerras, y que resulta absolutamente transparente y herramienta fundamental para entender lo que está pasando ahora en Palestina. Entonces, el segundo libro, Poder de la Guerra, Poder Policial, de Marc Neocleus. Hemos publicado por primera vez a Iris Darmann, autora alemana bastante reconocida, cuyo libro Inservibles es una de sus obras magnas. Se lee fatal, está al revés, pero bueno, Inservibles, resistencias a la violencia extrema en la historia, libro que nos construye un marco básicamente de filosofía política para entender cómo se ha entendido la violencia en la historia de la humanidad y cómo entender de manera política expresiones de violencia extrema que tienen que ver con los suicidios colectivos. Nerea, estamos muy pasados de tiempo. Vale, gracias. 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 Seguimos con Obscura Editorial, Roser Vales. Sí, hola, bon dia. Des d'Obscura, en primer lloc vinc a presentar-vos Stardust, una aventura escrita als gestals. És una nova traducció que tenim al català de Neil Gaiman i sempre és una bona notícia quan hi ha una nova traducció de Gaiman al català. Com molts de vosaltres deu saber, Gaiman és un dels autors més reconeguts i més estimats de gènere fantàstic a nivell internacional i Stardust és una de les seves obres més icòniques. I ens presenta bàsicament la història d'en Tristan, un jove que una nit veu caure un estel fugaç i la seva estimada li diu que es casarà amb ell si ella aconsegueix aquest estel fugaç per a ella. I per aconseguir-lo, en Tristan s'ha d'aventurar fora de les muralles del seu poble, d'on no ha sortit mai, i anar a la Terra de les Fades, on aviat descobrirà que no només hi ha fades, trolls i criatures fantàstiques, sinó que, a més, allà amb els estels caiguts prenen la forma de dones de carn i os, que ja ho podeu veure una mica aquí a la coberta. És una història molt i molt bonica, una de les més estimades de Gaiman, i nosaltres la recomanem sempre a partir dels 12 anys, perquè Gaiman és un autor, pensem que és perfecte perquè el públic jove comenci a introduir-se a la literatura fantàstica, tot i que, com sempre sol passar amb Gaiman, també són novel·les, especialment aquesta, que tots el tipus de lectors de totes les edats acaben gaudint per igual. I és una novel·la molt bonica, no?, sobre amor, sobre família, sobre poder i sobre identitat. I en segon lloc us venim a presentar el proper títol d'Obscura Editorial que arriba a les llibreries el proper dimecres, 22 de maig, que es tracta de Què mou els morts, de Kingfisher. Kingfisher és una de les autores més reconegudes que hi ha ara en el panorama internacional a nivell de terror, i aquesta novel·la, Què mou els morts, ha estat guardonada amb un Premi Locus a millor novel·la i també ha estat finalista als prestigiosos Hugo. I en aquesta novel·la breu, Kingfisher fa un gir al conegut relat d'Edgar Allan Poe, La caiguda de la casa d'Asher, i li dona el seu propi gir fosc i sobrenatural. I bé, és una novel·la que atraparà els fans del fantàstic del terror, però també els apassionats de la literatura gòtica, perquè és una novel·la breu, fineta, com veieu, però és una delícia de la literatura gòtica, i és molt interessant veure com la Marta Armengol, la traductora, encara té el repte de traslladar al català la diversitat de gèneres, perquè l'univers en què transcorre aquesta novel·la presenta no només gèneres no binaris, no només hi ha dos gèneres ni tres, sinó que n'hi ha fins a sis, i és una meravella veure com la Marta ha traslladat al català tota aquesta representació. Roser, hem de deixar-ho aquí. Perfecte, gràcies. Seguim a Trotalibros Editorial, Jan Arimany. Doncs passem a Hoja de Lata, Laura Sandoval. Hola, Tom, et diu bé? Hola? Ara sí. Sí? Buenos días a todos. Soy Laura de Hoja de Lata y os vamos a presentar dos de nuestras novedades. El primero es En el lado salvaje, el nuevo y esperado country noir de Tiffany McDaniel, una de las autoras que más alegrías nos está dando últimamente. Es la autora de El verano que lo derritió todo y de Betty, que ya van por su cuarta y tercera edición. Y está inspirado en los casos reales sin resolver de seis mujeres asesinadas en la localidad de Chillicothe, en Ohio, en 2015. Es una novelaza adictiva, áspera y muy hermosa, como todas las de la autora, que está considerada una de las grandes voces de la actual novela gótica rural estadounidense. La obra de Tiffany aborda temáticas siempre feministas, ecologistas y de cultura indígena norteamericana,
y su prosa siempre está emparentada con autores como Harper Lee, Carson McCuller o Shirley Jackson. Y la segunda novedad que os queríamos mostrar, nos acaba de llegar justamente ahora a la oficina de imprenta directamente, es Juan Caballero de Luisa Carnés, la novela inédita de Luisa Carnés, autora de Tea Rooms, sobre la guerrilla antifranquista en este caso. Es un emocionante ejercicio de memoria democrática a cargo de eso, de la gran autora de Invisible de la generación del 27. Para quien no conozcáis a Luisa Carnés, pues ella vivió desde 1905 a 1964, es hija de una familia humilde y acabó exiliada tras la Guerra Civil en México, donde quedó olvidada durante 80 años hasta que recuperamos Tea Rooms, que ahora es una de las grandes novelas del 27, y estamos súper contentos de celebrar que sacamos ahora, de cara sobre todo a la Feria del Libro de Madrid también, una nueva novela antifascista y de guerrilla de esta gran autora. Bueno, muchas gracias. Gràcies. Seguim amb Edicions SEC, Alicia Gili. Doncs seguim amb Onyx Editor, Òscar Esquerda. Hola, em sento bé? Sí? Sí? Sí, sí, endavant. Hola, doncs mira, molt bon dia, gràcies de nou i content de retrobar-nos amb la gent de Literal, biblioteques i editors. Us presento dos llibres, un és L'escuma bruta dels dies, de Josep Saurí. És un diari que ens recull els principals fets polítics socials del darrer any, on ens vol fer reflexionar sobre tot el que estem vivint, convuls, des del medi ambient, a la intel·ligència artificial, a política, guerres, una mica per fer-nos entendre que estem en un caos. Ha estat molt ben escrit. Ell és periodista, ha estat al diari El Punt i al periòdico, i està molt, molt ben escrit, o seduirà, és el seu segon llibre. I l'altre que us vull parlar és aquest, de Josep Pueyo Subirana, El camí dels llacs. És una visió romàntica de 68 excursions pel Pirineu per visitar els llacs, no els cims, sinó el recorregut per visitar llacs i fer-nos entendre que això no és una competició, sinó que és un gaudir del passeig, de la companyia, de l'entorn i de la natura. És un llibre preciós d'aquest autor, que és biòleg i que ha publicat ja uns quants llibres que van des de la cuina, la poesia, biografies i aquest que ara ens presentem de natura. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Seguim amb el Cep i la Nansa, Cesc Mestres. Recordeu també que tots els que aneu explicant els vostres llibres anoteu en el xat els títols i els autors, d'acord? Gràcies. Cesc, endavant. Doncs no. Seguim amb Garbuix Books, Montserrat Terrones. Hola, se'm veu? Sí, endavant. Hola, jo us vull presentar Pintures de Guerra, d'Àngel de la Calle, una reedició ampliada amb continguts nous d'un dels còmics més importants del còmic espanyol, que va sobre un grup d'artistes latinoamericans exiliats a París arran de les dictadures militars llatinoamericanes i que estan perseguits per la CIA per la seva dissidència. Ha estat tot basat en fets reals i aquesta obra va guanyar el premi a la millor obra del Saló del Còmic de Barcelona, el Premi de la Crítica a la millor obra, el Premi de la Crítica al millor guió i també va ser una de les obres destacades a la selecció d'enguany. També us vull parlar de Història de Jerusalem, de Vincent Lemire, Christophe Gaultier, és un llibre que acabem de publicar fa tot just un mes i ja anem per la segona edició, i explica la història de Jerusalem des dels orígens del Neolític fa 4.000 anys fins a l'actualitat, i és una obra molt documentada feta per un especialista que ens ajuda a entendre el per què s'ha arribat a la situació actual. I finalment, molt breument, Llibres per a pensar, és un llibre sobre 10 dones filòsofes de les quals mai ens van parlar
a l'escola i trobem filòsofes des de l'antiguitat clàssica fins a l'edat mitjana, passant pel Renaixement fins a l'actualitat. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb APEC Editors, Quim Melchor, de l'editorial Revista Solstici. Hola, bon dia. Sí, vaig. Bé, abans de res, moltes gràcies a la Fira i a l'APEC, l'Associació de Publicacions Periòdiques en Català, per cedir-me l'espai. Jo us vinc a parlar avui com a editor de la revista Solstici, que aquí veu els quatre volums que hem editat. La revista és una revista semestral en què cada revista trobareu 10 articles. Sempre ens hem centrat en que fos una revista de divulgació cultural, és a dir, que tothom pogués llegir-la si volia, independentment de si coneixia o no les temàtiques que se tracten. És una revista que, com us he dit, esperem a tractar i a divulgar la cultura popular, sigui en matèries literàries, de cinema, música, arts plàstiques, etc. Però també ho fem, a banda d'este to divulgatiu, ens recolzem sobre citacions, sobre treball bibliogràfic, bàsicament per a que la gent que ens llegeix que pugui saber que tots els treballs estan ben treballats i fonamentats sobre una base, diguem, teòrica de coneixement. Llavors, és una revista que també fem des de... Bé, la majoria de l'equip està entre els 20 i pocs i 30 i pocs anys. És una revista, en aquest sentit, molt jove i que molta part també del nostre, o bona part del nostre públic és jove. És una revista que, com veu, té una proposta estètica també molt particular. Són articles originals en il·lustracions originals. Sempre hem donat molta importància al que és el text. Al final és això. Lletres negres sobre paper blanc i les il·lustracions que són originals també segueixen un mateix patró. Crec que és molt important la nostra comunitat perquè al final hi ha molta gent que ens va començar llegint que ha acabat incorporant-se a la revista, gent que sortia de biblioteques, etc. Llavors, amb tot això, ara sabem que és una fira de llibres, però ara les biblioteques teniu d'aquí un mes més o menys que tanca el termini de la convocatòria anual i si voleu subscriure, doncs estem a la convocatòria de l'APEC, tant a la Diputació de Barcelona com a la General de Catalunya. I bé, subscrivint-vos, doncs podrem arribar al vostre públic i, disculpeu, no, jo he posat una alarma. I bé, i mos ajudaríeu molt també a difondre i a acollir el projecte. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb Disbauxa Editorial, Marta Vega. Ah, veig que no, que hi ha el Manu. Hola, soy yo. Buen día, soy Manu Adas, que al final mi compañera Marta no podía. Vale, somos de Disbauxa Editorial, te llevamos un añito nada más, estamos aquí en Barcelona, ¿vale? Y nuestra línea editorial es trabajar un poco desde el plurilingüismo y todas las realidades lingüísticas que existen en el territorio que habitamos, tanto lenguas oficiales como las lenguas o formas de hablar que no se consideran oficiales y además también pues todo el español de fuera de España, ponerlo en el mismo lugar. Todo esto siempre con una perspectiva transversal, feminista y LGTBIQ. ¿Vale? Entonces, hemos arrancado con la editorial con la línea de poesía. Debido a nuestra línea editorial, nunca hacemos traducciones, sino que publicamos directamente cómo los autores y autoras piensan y, por lo tanto, escriben. Entonces, el primer poemario es de Samuel Merino, que es un autor gallego, y entonces tiene un poemario largo en español y a su lado lo acompaña otro poemario que lo va fragmentando y comentando en galego. ¿Vale? El siguiente libro fue otro poemario de Ángel Valenzuela, que es un autor mexicano, que nos traslada un poco toda la realidad de allí. Hemos abierto también la línea de narrativa con Dame Pelota, de Dalia Rossetti, una autora argentina, su nombre real es Fernanda Laguna, ¿vale? Dalia Rossetti es su alter ego, y en esta novela mezcla realidad y ficción un poco con, bueno, perspectiva social y un poquito de fantasía también, y es la primera vez que es publicada en España. En Argentina sí que ha sido publicada bastante de su obra y ha vendido mucho, ¿vale? Y ahora justo para la fira arrancamos con la colección de escénicas. Vamos a presentar Ohu, de Alessandra García, que ganó el Max a Espectáculo Revelación hace 2 años. Y en este libro, en Ohu, va acompañado del dispositivo escénico, pero también narra el acontecimiento de las manifestaciones que hubo en Málaga por un poco la libertad de Andalucía. Y bueno, al final hubo un asesinato
por parte de uno de los manifestantes, etcétera, ¿vale? Y ya después del verano publicaremos en Urdeño también de Extremadura y buscaremos también poner en valor todas las vertientes del catalán. I ja estic connectat. Gràcies. Gràcies. Seguim amb la Fundació Salvador Seguí, Emili Cortavitarte. Hola, què tal? Bon dia. Bé, nosaltres us presentem dos llibres que tenen a veure amb la recuperació de la memòria històrica del nostre país. El primer està dedicat a Josep Ros i Serra, que la seva significació és que va ser el principal impulsor de la cooperativa del vidre de Mataró, és a dir, una de les cooperatives més significatives de la història de Catalunya i del cooperativisme a principis del segle XX. I no només és la seva biografia, sinó tot el relat de com era la societat en aquell moment, és a dir, les interconnexions entre el republicanisme federal i l'anarquisme, entre el sindicalisme i el cooperativisme. Hem de veure que en aquesta cooperativa va anar a parar a treballar Joan Peiró quan estava perseguit per el pistolerisme patronal. I, en definitiva, el que ens dona és una visió tan humana del personatge com una visió social àmplia de tota una generació que volia construir una societat més justa, que estava a favor de les relacions lliures de parella, que estava a favor de les escoles racionalistes, etc. Tot i centrada a Mataró i al Maresme, entenem que és que el treball que ha fet la Margarida Colomer defuig o va més enllà d'un determinat espai. La segona està dedicada a la colònia d'infants Ascaso Urruti. Una de les coses molt poc treballades, entenem nosaltres, a la història, a la historiografia i a la recuperació de la memòria històrica és el tema de les colònies infantils. I, per tant, de l'acolliment, Catalunya va ser una terra d'acolliment durant la Guerra Civil i especialment d'acolliment infantil. I aquí tant la Mercè Borràs com el Lluís Garrido fan un recorregut i podeu conèixer el nombre d'infants, els seus noms, cognoms, les seves vivències, hi ha alguna entrevista, els seus escrits, els seus dibuixos. També podem conèixer les persones que van gestionar d'alguna manera aquesta cooperativa, aquesta colònia, les relacions de la colònia amb personatges tan significatius arreu a nivell internacional com a Emma Goldman o René Lambert, i el seguiment d'una colònia que es va situar a Llançà, però que va acabar a França al final de la Guerra Civil i, per desgràcia, per molts d'aquests nanos, van ser retornats a l'estat espanyol i alguns d'ells, malauradament, acollits en institucions franquistes. Ho hauríem de deixar aquí. Gràcies. Sí, sí. Seguim amb Berlín Libros, Alberto Haller. A veure, recuperem unes quantes editorials. Estem a l'equador de la trobada. A veure si editorials que hem dit abans i no hi eren i són ara. Trotalibros Editorial, Jan Arimany. No. Edicions Sec, Alicia Gili. Tampoc. El Cep i la Nansa, Cesc Mestres. No. Berlín Libros, Alberto Haller. D'acord, doncs seguim. Ens plantem a les 12 i anem quadradíssims a nivell d'horari. Edicions Sidillà, Judit Pujador. Hola, bon dia. Doncs nosaltres us volem presentar dos llibres. Un és aquesta Botànica màgica, és un llibre preciós, il·lustrat per la Mireia Espunyes, com veieu hi ha moltes il·lustracions d'aquestes plantes, que ens explica totes les propietats que s'han atribuït històricament a les propietats màgiques que s'han atribuït a tot de plantes que formen part del nostre entorn. Evidentment aquí hi ha molta cosa dels clàssics, però també hi ha molta cosa tradicional. Hi ha les plantes de Sant Joan, les de les Bruixes, que en fi és un llibre molt bonic que us convidem a conèixer. I després us presentem la segona part d'aquesta trilogia d'Edna O'Brien, aquesta gran autora irlandesa, que hem tardat molt a tenir traduïda al català. Aquest any, l'any passat, vam fer Les noies de pagès, que les biblioteques l'heu agafat molt bé, les llibreries també.
Espero que us agradi també aquesta segona part, que és La noia dels ulls verds, que en aquest cas la protagonista de les dues amigues és la Catherine, i explica tot d'històries d'aquestes noies que es volen fer grans en un món complicat, perquè és una Irlanda encara molt catòlica, molt tancada. Són dues novel·lasses i ens agradaria molt que les tinguéssiu, perquè són d'aquells llibres que fan lectors. Ens trobareu a la Fira Literal a la parada 64-65 i estarem molt contents de rebre-us. Gràcies. Gràcies. Seguim amb Edicions Calígraf. Jaume? Sí, hola. Endavant. Sí. Hola? Vale, et veus? Sí, sí, se us veu. Bueno, almenys us escolta. Sí, Jaume, se us veu. Bé, bon dia. L'hem presentat dos llibres que són absolutament actuals, vull dir, acabats de sortir, però que parlen de... un de fa 3.000 anys i l'altre fa 2.000 anys. El primer és Històries de Javé. És un anàlisi fet des d'avui, no com un document teològic o històric, sinó per mostrar una mirada analítica i sense prejudicis sobre l'Antic Testament. És una història apassionant perquè és l'anàlisi d'una persona no creient i des d'un punt de vista de màxim rigor històric, l'anàlisi dels llibres que composen l'Antic Testament o el llibre del judaïsme, la Tanakh. Està escrit per Joaquim Jubert, que és un llicenciat en Medicina, especialista en neurocirurgia de Girona, i entenem que és un llibre que, en certa forma, ve a justificar avui en dia una cosa tan terrible com és la guerra entre jueus i palestins, que ja ve pràcticament escrita des de tots els llibres de l'Antic Testament. Una altra, que és també absoluta novetat, és Res en excés. Parla bàsicament l'anàlisi de les paraules gregues que utilitzem constantment en català. Està il·lustrat per Antoni Batllori, el dibuixant que ens va deixar l'any passat, que era dibuixant de La Vanguardia. Perquè us feu una idea, per exemple, del llibre, ve en aquest sentit, i hi ha la definició de la paraula, i després una història molt treballada, però a la part molt amena. Per exemple, en aquest, llegeixo fins allà on pugui, d'Urgia, diu: avui Urgia significa sobretot una trobada sexual en què intervenen diverses persones, però per arribar aquí s'ha recorregut un llarg camí. Primer va caldre que Sant Ciprià establís la luxúria com un dels 8 pecats capitals al segle III. La tristesa va caure de la llista al segle VI, deixant només els 7 pecats pecats que ens són familiars, luxúria... Jaume, Jaume, em sap greu, però ho haurem de deixar aquí. Espero que algú ho diu. Vinga, una abraçada. Gràcies. Seguirem amb La Breu Edicions, Esther Andorra, i recordar-vos... Un segon, recordar-vos només que les editorials que aneu presentant els vostres llibres les aneu anotant en el xat, els llibres i autors i autores d'aquests llibres, perquè a les biblioteques els hi va bé per poder-ho copiar i després poder-vos venir-vos a buscar durant la fira. Llavors, La Breu Edicions, que crec que no hi ha l'Ester. Vinc jo, parlo jo amb l'Ester, soc en Bernat Rer. Res, dos minutets ben ràpids, saludo a tothom, gent de la Fira Literal, companys. A mi em toca presentar tres llibres que ha publicat La Breu. Començo ràpidament a col·lecció A la Batre, de poesia, Paura, de l'Anna Enric, poeta, es va fer molt famós ara fa uns 10-15 anys a inicis a la fundació de l'Original de Poesia. Ha publicat un llibre després de 10 anys gairebé de silenci i sobretot vertebra la idea de por en referents cinematogràfics però també literaris.
Salto a la col·lecció de narrativa catalana, en Joan Vigo, triat pel Pons Puigdevall com un dels grans llibres d'aquest Sant Jordi narrativa catalana, parteix de la base d'un personatge, la Berta Epstein, realitat, ficció, que se situa a inicis del 20 a París i que d'alguna manera també imbrica certs gèneres literaris, però també ha agradat força pel seu component històric i sobretot també per el gran al·legat que fa als anys 20 i que també vertebra tot un seguit de personatges que sí que són més presents en l'imaginari popular. I acabo la col·lecció La intrusa, de narrativa traduïda, al Predrag Matvejević, que és un autor croat de pare rus, de mare croata, que l'any 92 era aquí, convidat pel Pen Club, i que justament expressava la seva por pel que acabaria passant per la guerra a Bòsnia. I justament amb aquest llibre intenta imaginar una literatura, diguem-ne, utòpica, passejant per Venècia a partir d'una petició que li van fer des del Consorcio Venezia Nuova, en la qual ell passeja i no només visita i contempla una altra Venècia, que aquest és el títol, i a més hem tingut l'oportunitat de fer una edició preciosa amb tots els manuscrits originals, amb els textos originals, però també les imatges. Dos minuts clavats, ho deixo aquí, i ara anotaré al chat tot el que he dit. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies. Veig el Jan per aquí, donarem pas a Trota Libros Editorial, Jan Arimany. Hola, moltes gràcies i disculpeu que se m'ha revolucionat tota la tecnologia. Per la meva banda, i pensant en sobretot el leitmotiv d'aquesta fira literal, que són de les sobre idees radicals, de seguida em van venir dos autors del nostre catàleg, que estic molt orgullós de tenir-los. En primer lloc seria James Baldwin, de qui hem publicat aquest any L'habitació d'en Giovanni, que va ser la novel·la que li van donar reconeixement. James Baldwin va ser absolutament revolucionari a la seva època, va ser, doncs, pel que l'activisme polític va ser Martin Luther King o per la música Nina Simone, ell ho va ser per la literatura. Com un gran defensor, tant a través de la literatura com de les seves accions, com dels seus assajos, un gran defensor de la igualtat, dels drets civils entre afrodescendents i blancs. Però a l'habitació en Giovanni és un llibre que aborda l'homofòbia, perquè a part de rebre constant discriminació pel fet de ser negre, també pel fet de ser homosexual, no? A l'habitació en Giovanni el que ens narra és la història d'en David, un americà que en el París dels anys 50 està esperant el retorn de la seva nòvia, a qui li ha demanat matrimoni i està viatjant per Espanya. I mentre l'espera a París, en un bar bohemi, coneix a un cambrer, en Giovanni, molt atractiu per qui se sent instantàniament atret, i comencen una aventura, un gran idili romàntic, i en tot moment amenaçat pel retorn de la Hela, que de la seva nòvia, moment en el qual haurà de decidir si s'atrevirà a seguir els seus sentiments o farà el que s'espera d'ell. En el seu moment va ser una publicació absolutament escandalosa i trencadora, i s'ha convertit ara mateix en un gran clàssic de la literatura LGTB. I després el segon llibre del qual us volia parlar... Ja, molt ràpid, perquè estem passats de temps. Vale. És Cuando canta el búho, de Janet Frame, una escriptora imprescindible de literatura neozelandesa, que es va salvar d'una lobotomia cerebral i de ser tancada per sempre en un manicomi a través de literatura. I això, com diu Doris Lessing, ho va convertir en altra literatura a través de novel·les com Cares enmig de l'aigua o Cuando canta el búho. Perdoneu. Gràcies. Seguim amb Tinta Motora, Santiago Subirats. Sí, hola. Se'm sent? Sí, endavant. Mira, bon dia. Aquest any tenim tres novetats. Una és la poesia, amb la brossa a l'ull, un llibre inspirat després de la lectura d'Ambrosa, dels primers poemes. Després tenim Cruel Monopoli, que és la segona part d'Abisme Mistral, que ens novel·la el tauler dels interessos dels grups poderosos especuladors que actuen en el barri de Sant Antoni. Els fons voltors, amb els seus daus trucats en el joc brut del món immobiliari,
tractaran de guanyar per damunt de la solidaritat de les veïnes en el que jo, el Jordi Rodríguez ens relata, la lluita de bona part del veïnatge. Com veieu, el llibre de lectura força entretinguda, interessant, és de temàtica molt actual, ampliable a bona part dels barris de Barcelona. I un altre llibre es diu Belicràcia, que us l'explica l'autora, la Rosa Elvira Presmanes. Bé, a veure, aquest és el llibre Belicràcia. De fet, és com un seguit, continuïtat del que era Matricidi, El secret del patriarcat. Aquest és Belicràcia com a govern de la guerra i com a psicopatia del patriarcat. A veure, és un assaig. La seva hipòtesi és mostrar i demostrar que les dones sempre que han pres les armes ho han fet en quant a la defensa, no com a atac, no com a pressió de territoris, sinó com a defensa de la vida, de la terra i de l'aliment. Per a tal fi, el que faig és passar a relatar totes les guerres a través de la història de la humanitat. És una síntesi de cada una d'elles fent èmfasis amb el paper que han fet les dones amb ella, tant com a beligerants com a víctimes a vegades, depèn, i que es remunta des del que són les Amazones fins a les guerres de l'actualitat. Posa en èmfasis tot el món de les dels pobles de Chiapas, el poble Mapuche i les kurdes, com a un punt d'inflexió que pot mostrar un altre tipus de món. Estem passats de temps, no sé si podem anar doncs, acabant. I el que acaba proposant és que és necessari passar per tot el que és una modificació dels valors que requereix i canvis de tipus cognitiu i dels imaginaris col·lectius, que necessàriament fa falta passar per això, si no, no ens en sortirem. Res més. Perfecte, gràcies. Doncs seguim amb Editorial Barret, Belén García. No sé si ha pogut entrar, que tenia problemes. Donem pas a la segona, sí. Perifèria. Hola. Ah, esperem. Belén? Perfecte, endavant. Sí, perdona. Nada, finalmente ya pude entrar con el código. Bueno, hola, ¿qué tal? Mi nombre es Belén, de Editorial Barret, y la primera recomendación es Cuerpos para odiar. Bueno, nosotros tenemos una colección que se llama Editora por un libro, donde invitamos a alguien que nos mola a que recomiende una de nuestra editorial. En 2024, la editora por un libro es Mariana Enrique y nos sorprende con una recopilación de textos de la escritora y referente del movimiento trans latinoamericano, Claudia Rodríguez, que además ella había publicado y distribuido estos textos en formato Belén, ¿tienes problemas con la conexión? Sí. Todo Chile. Belén, no, no se te escucha ni se te ve bien. Así nace Cuerpos para odiar, con una cubierta espectacular de Nazario Luque, para dar vida a un retrato crudo, auténtico y conmovedor de la vida de las travestis y las... ¿No se me escucha? Se ha escuchado entrecortado. En un caso... ¿Se me escucha? Sí, ahora sí, pero bueno, hola. Va y viene. Si puedes, no, poner, se para. Si puedes poner todos los títulos, ¿no?, con los respectivos autores y autoras en el chat. Vale, vale. Seguim amb la segona perifèria. Vale, lo que digo ahora mismo. Sí, ara mateix, si et va bé. Seguim amb la segona perifèria de Miquel Adam. No? Tercero incluido, Raúl Olivencia. Tampoc, doncs, Cielo Santo, Blanca Martínez. Hola, ¿qué tal? ¿Me oís? Genial. Vale, pues yo soy Blanca de Cielo Santo, somos una editorial aquí que nació hace apenas 6 mesecitos. Os vengo a presentar 3 de los libros que acabamos de sacar. El primero es Trauma Core, crónicas de una disociación feminista de Nuria Gómez Gabriel. Nuria es comisaria y profesora en la Universidad
de Cataluña y La Massana y escribir sobre la idea del trauma a través del cine, bueno, la literatura gótica y algo muy importante que es cómo se está tratando el trauma y cómo se está compartiendo en redes. El libro tiene como una genealogía y un montón de citas riquísimas y nos consta que se está utilizando mucho para trabajos de fin de máster y de grado. además, va por su segunda edición, igual para una editorial como nuestras que todavía no tenemos distribución, pues está siendo un sueño. Y el segundo librito es Circuito cerrado de vigilancia, es un poemario de Maite Gómez Molina. Maite ganó el Premio Nacional de Poesía el año pasado con su primer libro, este es el segundo. Lleva un prólogo precioso de Paul Wash y habla de nuestra relación con la tecnología, pero desde un punto de vista tierno y de cómo nos relacionamos con la belleza, bueno, también en redes y demás. Maite además ahora está haciendo unos recitales de poesía, estará el jueves en el Caixa Forum. Y por último os quiero presentar La Virus, que es el libro con el que comenzamos. Es un highlight de la literatura experimental queer. Está escrito por Linda Stupar. Tiene ciencia ficción, teoría crítica. Es un librito sobre un virus que llega para cargarse a todos aquellos que se adquieren a las estéticas que no deben, queer o feministas. Y tiene unos hechizos para hacer en casa, tiene dos hechizos en especial, uno contra contra Richard Serra y otro contra Calandre, y los dos han muerto este año, curiosamente. Así que un poco de magia buena para todos, pues está genial. Y eso sería todo. Muchas gracias, nos vemos en la fira. Gracias. Seguim amb Bala Perdida, Lorena Carbajo. Tampoc. Editorial Graviola, Daniel Franco. Hola, buenas, ¿qué tal? Muchísimas gracias por el espacio a Feria Literal y hola a todos los editores y a las bibliotecas. Yo voy a presentar solo un libro hoy del catálogo editorial Graviola. Nosotros nos especializamos en voces latinoamericanas migrantes y el título que les presento es Para quedarme aquí. Esta es una antología de relatos de ficción en donde convocamos a distintas voces de la actualidad latinoamericana migrante, tanto en España como en Europa y en el mundo, y les pedimos a estos autores simplemente una cosa, les dijimos cuéntanos una historia de ficción sobre migración en donde no haya un viaje, en donde el viaje no sea el protagonista. Cuéntame entonces una historia en donde los migrantes busquen un hogar, busquen un amor entre culturas, trabajen, y por eso el título se llama Para quedarme aquí, porque esto quiere ser una nueva propuesta sobre las narrativas de migración. Este libro está prologado por la autora mexicana Brenda Navarro y está conformado por autores como María Fernanda Ampuero, Clara Obligado, Rodrigo Blanco Calderón, Sofía Carrer, Alejandra Banca, yo también estoy incluido, y también Daniela Tarazona. La idea de este libro es que no solo reúna distintas voces latinoamericanas, distintas visiones sobre las historias de migración en España y en el mundo, sino que también reúna distintas generaciones de personas migrantes en el país y en las voces de la literatura latinoamericana. El libro además está ilustrado por la artista vasca Leire Urbeltz, que además está viviendo ahora mismo en Estados Unidos, entonces nos parece un guiño muy bonito hacer un intercambio cultural y a través de este libro no solo fomentar literatura y buenas historias, sino también acercar distintas realidades desde otras sintonías. Muchísimas gracias y pasaré el link y el contacto por el chat. Saludos. Gracias. Seguim amb Berlín Libros, Alberto Haller. Recordar als que us aneu connectant ara que pel chat, quan acabeu de fer la vostra intervenció, poseu els títols dels llibres amb els respectius autors i autores i que tenim 2 minuts per cada intervenció. Endavant, Alberto. Hola, muy buenas. Disculpad antes de nada porque me he conectado un poquito tarde, pero bueno, no ha sido mucho. Yo he venido a presentar, a hablar muy brevemente de dos de los últimos libros que hemos sacado. Por un lado, este que está dentro de la colección de Paisaje Mini, de mini ensayitos que estamos haciendo últimamente, que se llama El arte de invocar la memoria, anatomía de una herida abierta, de la historiadora y escritora Esther López Barceló, es valenciana como nosotros. Bueno, básicamente es un libro es un breve ensayo que trata pues temas relacionados con la memoria histórica a nivel global, pero principalmente centrados en España, que es un recorrido en el que trata pues, este tema desde distintos ángulos, desde el punto de vista del arte, desde el punto de vista de las fosas, desde el punto de vista de distintas producciones culturales, como puedan ser libros, etcétera, etcétera.
Y bueno, Esther López es una de las principales voces a nivel estatal sobre este tema. Es una de las personas que más involucrada está con el tema de las exhumaciones en las fosas comunes del franquismo. Y creo que es uno de los libros más potentes que hemos sacado y por eso me gustaría hablar de él. Y luego, muy brevemente, seguramente esté ya muy visto, pero bueno, es El arte de encender las palabras, la dimensión conmovedora de la poesía, de la Premio Nacional Berta García Faet. Está también dentro de la colección de mini ensayitos que estamos trabajando. Como veis, hay una correlación estética bastante evidente dentro de la colección. Y básicamente este es el primer ensayo de Berta, más allá de su producción poética. Y es un ensayo en el que explica de una manera muy poética y muy bella cómo funciona la poesía y sus, como ella dice, sus principales enamoramientos en todas las cuestiones relacionadas con su vocación como poeta y en su vida como lectora a lo largo de su trayectoria. Y nada, simplemente esto, el arte de invocar la memoria y el arte de encender las palabras, son los dos que hemos seleccionado y muchas gracias, que creo que estoy fuera de tiempo. Gracias. Seguim amb tercero incluido, Raúl Olivencia. Ara? Se m'escolta? Disculpeu que abans se m'ha passat la tanda. Bueno, seré breu, intentaré cenyir-me els dos minuts. Presento en primer lloc un llibre d'Òscar del Barco, que és un filòsof argentí que ja havíem publicat un llibre seu, i aquest any hem aprofitat que és el centenari de la mort de Lenin per publicar un llibre seu que és l'esbozo d'una crítica a la teoria i pràctica leninista. És un llibre que va publicar el 80 a l'exili mexicà i que, bueno, posa des d'una vessant històrica i teòrica, critica els fonaments del leninisme, no? I, bueno, és un autor que ens agrada, llavors, com hi havia aquesta data del centenari, hem aprofitat per publicar aquest llibre. I en segon lloc, presentaré un llibre de Maria Puig de la Vella Casa, L'espíritu del suelo, per una comunitat més que humana. Maria Puig de la Vella Casa és una autora, tot i que té aquest cognom català, va néixer a Madrid per circumstàncies, però va passar tota la seva vida acadèmica com a filòsofa, primer a Brussel·les i després a Anglaterra, i ara està als Estats Units, a Santa Cruz. Està molt, va ser deixeble de Vincent Desprez i d'Isabel Stengers, molt vinculada, ara treballa amb Donna Haraway, llavors es situa dintre d'aquesta ona del ecofeminisme. I llavors en aquest llibre és un llibre on tematitza no només des de la filosofia, sinó també des de l'art, des de la tecnociència, el concepte de sol. D'alguna manera, en un mail li deia que la volia fer profeta no a la seva terra, sinó al seu sol. I aquesta és una diferència que és fonamental també en el sentit d'entendre la terra com allò que és que es pot parcialitzar, que es poden traçar fronteres, i en canvi el sol és allò comú que ens sosté i que hem de cuidar, evidentment. Perfecte. Gràcies. Gràcies. Seguim amb Fuera de Ruta, Jorge Cabezas. Sembla que no hi és. Sí que hi ha Godall Edicions, Matilde Martínez. No se t'escolta, Matilde? Vale. Hola, gràcies per aquesta trobada. Us vull presentar un llibre que es diu Els Blancs. És d'un autor americà, Langston Hughes. Està escrit fa 90 anys, sembla que sigui actual, tot i que hi ha coses del sud d'Estats Units que estan encara una mica... I el llibre està escrit per un escriptor negre, que en aquest moment està en el cànon dels escriptors nord-americans, estudia a les escoles, i és la primera traducció al català. Són contes que tracten de la vida, com veuen els negres als blancs, als Estats Units, fa 90 anys. I és interessantíssim. Ja us dic que és un autor que cal conèixer i que encara no havia estat traduït al català. El segon llibre que us vull presentar
És un llibre que és una reedició, ja existeix, potser algunes biblioteques el tenen, però si no el tenen val la pena. Es diu Quan vaig deixar de ser natura lleugera, i és un llibre escrit per una persona que va estar diagnosticada com a bipolar i explica la seva experiència dintre de l'hospital. Després també una relació amorosa amb una persona de Mali. Aquestes dues històries es creuen i és un llibre que està escrit amb un to, bueno, que fa literatura de temes personals i que ens obre la ment i que, a més, és molt important perquè parla d'una malaltia mental que és un tema dels tabús de la nostra societat. No sé si tinc algun minut encara, Laura. No? Sí, has utilitzat com que editar poesia és ser radical, sempre ho diem. El primer llibre de poemes de l'Eloi Creus, Com una mosca enganxada a la mel, és un dels nostres llibres de la col·lecció de poesia Cadub. I vaja, doncs jo crec que ja està, no? Doncs ens veiem a la fira. Vinga, una moltes abraçada. Gràcies, Matilde. Adeu. Passem a Savannah Books. Cristina Camarena. Hola. Bueno, soc Cris Camarena, editora de Savannah Books i Revista Pantera, editorial del País Valencià. Aquest és el segon any que anirem a la literal. I us vull presentar una novetat que tenim en quatre llengües del territori espanyol: castellà, català, euskera i gallec. Sexualitat, sexualidades, guia inclusiva sobre sexe, plaer, diversitat i consentiment. Acaba de sortir d'imprenta l'escriptora Sisa Duque, la psicowoman, i la il·lustradora Liona, que també és catalana. I està enfocat a educació sexual per a la franja d'adolescents i també famílies, professors, etc. És tipus butxaca, però amb molta il·lustració. I després, el segon llibre que vull presentar-vos també és una novetat d'enguany. No el tinc físicament, però us mostro la portada. Es diu L'any màgic, el llibre de les tradicions paganes, connecta amb la natura a través de les estacions. És un llibre sobre la roda de l'any. També està en castellà, català i anglès. Per primer cop hem publicat un llibre en anglès. I l'escriptora és Cristina Romero, que també és catalana. La il·lustradora és Tijana Lukovic. I és un recorregut per les tradicions paganes al llarg dels solsticis, equinocis i tot el que té a veure amb connectar amb la natura a través de les estacions. L'editorial Savannah Books treballa continguts també amb la revista Pantera de tipus ecosocial i aquests dos llibres van en la mateixa línia. Molt bé, gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres. Seguim amb Libros del Zorro Rojo, Diana Hernández. Sí, bon dia a tothom. Us parlarem castellà perquè és millor per tots. les voy a presentar dos libros singulares. La palabra se usa mucho, pero estos de verdad lo son. Uno es una recuperación casi facsimilar de un clásico, de un libro de culto que algunos conocerán, El AUCA, del Noi Català, Antifascista y Humá. Digo que es casi facsimilar porque al final hay unos textos sobre los autores, pero el libro es la recuperación de un AUCA tradicional, una publicación de un libro infantil hecha por el Comisariado de Propaganda de la Generalitat durante la Guerra Civil. Lo recuperamos ahora, como se publicó entonces, coloreado por Josep Ubiols, que es el ilustrador del libro, que originalmente fue un AUCA tradicional en blanco y negro. También la novedad es que durante mucho tiempo no se supo quién era el autor, pero a Català i Pic, porque no figuraba en los créditos en esta edición, que vemos como una restitución, figura en la cubierta, al lado de Josep Ubiols, el artista noucentista por excelencia, el hombre cívico. Es un libro precioso sobre Germà, un niño que va al frente. Ay, no me puse el cronómetro, lo siento. Un niño que va al frente. Es la historia de la vida del niño, cómo crece y cómo se educa, en el compromiso y en todos los valores republicanos hasta que acaba yendo al frente al final del libro. Hice un spoiler, pero bueno, no lo es tanto, es un libro precioso. Uno de los valores del noucentismo era educar en la belleza. Y nada, el otro es el primer libro de Umberto Eco. Esto que está aquí, que creo que lo pueden apreciar, parece ser un autorretrato de Eco. El libro parte de las viñetas que el propio Eco dibujaba en los congresos de filosofía de su juventud. Y bueno, es una historia de la filosofía en verso con viñetas graciosas
y tal vez por la audacia de lo que es el atrevimiento, en el 58 no lo publicó con su nombre, luego muchos años después se reeditó en el 91 con su nombre y en castellano no se había publicado hasta ahora. Es una rareza, es un libro divertido, muy simpático, y nada, tengo la impresión de que como salió en abril, tal vez no se vio tanto entre las novedades más mediáticas de San Jordi, y es un libro muy especial. Y bueno, son estos dos. Gracias. Gracias. Seguim amb Ediciones Casus Belli, Carmen Abad. Val. Editorial El Pirata, Cristina Chipell. Hola, perdoneu. Endavant. Ai, em veieu? Ai, no. A veure, ara. Hola. Vinc a portar una mica la nota infantil. Que tirem una mica més cap amunt aquest any. Els Bàsquet Prodigis us volia presentar. És una col·lecció de bàsquet que en un mes hem venut 3.000 unitats. Estem fent... Tinc aquí la segona edició i estem en tercera. Bueno, se'ns ha anat una mica de les mans, per d'una manera, però molt contents, amb molt d'humor, per uns 8 anys, 7-8, primers lectors, vinyetes, molt color... Vale? Estem amb el segon títol, que també sortirà aviat. Aquest és el Torneig dels Somnis, que és el primer. Llavors, us vull presentar també la novetat, que és el tercer títol de Història... Història per nens, Història il·lustrada. Ja tenim Roma i els vikings, que segurament les biblioteques coneixereu, i traiem l'antiga Grècia. També continua sent molt dinàmic, una manera d'explicar la història a nens i joves, amb vinyetes... i tot a color així, tot per autors catalans, tant el Bàsquet Prodigis, il·lustradors i autors, aquest, i el tercer títol dels Exploradors del Temps, que és una col·lecció que porta, que no vull allargar molt, però una lupa on podeu veure la solució de les preguntes que es van fent al llarg del llibre, i al final del llibre teniu més material didàctic, vull dir, més explicacions dins de la història. I són tres nens que viatgen en el temps i en aquest cas és una aventura a les Olimpiades de Grècia. Tenim les legions de Roma, les expedicions dels vikings i aquest cas van a Grècia. I es complementa una mica també amb la col·lecció de no ficció d'història. I res, espero que us agradin i que ens veiem a la fira un any més. Gràcies. Gràcies. Seguim amb Éter Edicions, Oriol Rissec. Val, doncs passem, que sí que hi és, l'Avenç, Núria Iceta. Hola, bon dia a tothom. Aprofito, doncs, el forat. Us presento en primer lloc Marxarons, que és un llibre petit de la nostra col·lecció L'Accent, aquesta col·lecció de narrativa breu en primera persona. Explica la història d'una relació entre un pare i una filla en el moment en què el pare es queda sense veu, però això el què no és tan important com el com. Aquest llibre ha rebut unes crítiques meravelloses per part d'un munt d'escriptors catalans i us en llegiré unes quantes perquè us feu una idea. Una perla absoluta, diu Marina Espasa. Un llibre excepcional, diu Josep Maria Fonalleres. Un dels llibres més fascinants d'aquest Sant Jordi, Bernat Puigdovella. Una narració emotiva, dolorosa, fascinant, Jordi Puntí. Quina joia, Francesc Serés. Una meravella, Bernat de Déu. Un llibre hipnòtic i formidable, diu Anna Vallbona. Bé, jo crec que amb aquests avals podem anar a literal i a on calgui. Doneu-li una oportunitat. En segon lloc, us vull parlar d'un llibre de la col·lecció L'Assaig, que és L'Art Ensangonat. Aquest llibre és un assaig de divulgació per a tots els públics i parteix de la distinció que feien els nazis entre art bo i art degenerat, i com aquesta distinció va tenir com a conseqüència l'establiment de tràfic d'obres d'art, de destrucció d'obres d'art. El llibre està vestit, ja veieu que tampoc és gaire gruixut, i està vestit sobre un munt d'històries personals, tant dels saquejats com dels saquejadors, i té un capítol també especial dedicat a Espanya, en el qual també s'introdueix la destrucció de les obres d'art durant la Guerra Civil i sobretot el paper que Francesc Cambó va tenir també en el tràfic d'històries d'art.
És un llibre en el qual no hi falta també la reflexió sobre la reparació, sobre el debat que sabeu que existeix encara sobre les ferides obertes, sobre la devolució de les obres d'art i, en qualsevol cas, sobre la necessària investigació i divulgació. Amb aquests dos llibres, amb el catàleg i amb un munt de llibres de fons, ens veiem al Literal. Si passeu per allà, serem a l'estat número 78. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb Editorial Candaia, Olga Martínez. Hola. Bon dia. Volia parlar en primer lloc d'aquesta novel·la que es diu Los que escuchan. És una novel·la, aparentment una novel·la de família que explora les sempre enigmàtiques relacions entre germans, germanes en aquest cas, el desconcert entre, amb els fills que no encaixen i el tan contemporani tema de les cures als pares quan envelleixen. Però, a més de tot això, és sobretot una novel·la sobre les ansietats contemporànies, sobre l'ansietat laboral que representa Assumpción, sobre l'ansietat, sobre l'ecoansietat que trastoca totalment la vida d'Esperanza, que és una artista compromesa, i sobre l'ansietat escolar que representa un altre personatge, Andrés, que els lectors que s'apropin a aquesta novel·la no podran oblidar mai, no? I els seus patis puntant passes contínuament, no? Però sobretot és una novel·la, i penso que això la fa imprescindible a una fira com Literal, sobre l'ansietat ètica, aquesta consciència que tots tenim de que el món se'n va al col·lapse, està en un col·lapse permanent, que s'ha de fer alguna cosa però no se sap què fer, no? I dins de tot això hi ha un element fantàstic. Tots els personatges escolten un estrany soroll que fa que sigui una novel·la molt de l'estil de David Lynch i Don DeLillo, una novel·la de ficció especulativa i sobre les pors que ens envolten. I l'altra, si tinc temps, és una altra, les dues són novel·les, bueno, Los que escuchan és una obra mestra contemporània, no? I aquesta és l'última novel·la que hem publicat, es diu Tierra, és també una novel·la molt ambiciosa perquè a partir de informants de 100 països diferents dels 5 continents, intenta reconstruir la història recent des de la construcció del mur de Berlín fins a la pandèmia, amb una successió de veus. És una novel·la polifònica de veus que succeeixen i que encaixen unes a altres, no? I és una novel·la sobre la meravellosa diversitat de l'ésser humà, però també que ens porta a reflexionar que, malgrat les nostres diferències racials i de llengües, el ser humà és, amb l'essencial, igual a tot arreu. Olga, ho haurem de deixar, que ens hem allargat una mica. Ja està. Gràcies. Perdó. És que eren dos grans novel·les. Gràcies. Mira, seguim amb Sembra Llibres, Mercè Pérez. Hola, perdoneu. Hola, bon dia. Molt breu, simplement dir-vos que ens veiem a la Literal, que ens veiem amb Vicent Andrés Estellés, La veu d'un poble, la primera biografia de Vicent Andrés Estellés en guany, que és el centenari, són els 100 anys del naixement d'Estellés, any Estellés oficial a Catalunya. Ja sabeu que el País Valencià no s'està celebrant perquè el nou govern no l'ha volgut celebrar. La biografia és de Pau Alabajos, també hi serà a la Literal, que faran un acte al voltant d'Estellers, així que us animem a participar de l'acte i a conèixer el llibre. I després dir-vos dos pincellades. Enguany celebrem 10 anys d'editorial, estem molt contentes, molt felices, i hem publicat una edició especial en celebració d'aquest any, que és aquest Totes les cançons parlen de tu, del Xavi Sarrià, amb nou embolcall, molt diferent a tot el que fem de Sembra Llibres. No sé si teniu en ment com són les nostres cobertes, que sempre porten una franja, etc. Doncs ens hem trencat un poc
el nostre tipus de coberta, amb epíleg de l'autor i una revisió per part de l'autor, i dir-vos també que, com no podria ser d'una altra manera, portarem literatura juvenil, portarem molt d'assaig, molta narrativa, i en aquest sentit dir-vos que hem tret una nova edició de Palestina, una història essencial, en la que hem incorporat un epíleg on l'autor Jorge Ramos intenta explicar el que ha passat des de l'octubre fins a l'actualitat per acabar de contextualitzar tot el que està passant a Palestina amb el conflicte palestí-israelià i sobretot tot allò que està passant els darrers mesos al voltant del genocidi que està succeint a Palestina. I no res, això és tot i ens veiem a Literal. Moltes ganes de veure-vos i de celebrar aquest any Estelles amb vosaltres. Gràcies, Mercè. Seguim amb Narrativa Fèrtil. Clara Fleck. Hola, som Narrativa Fèrtil, som editorial i escola de narrativa autobiogràfica que acompanya persones que han patit experiències traumàtiques per elaborar-les des de la literatura. Ens vam constituir l'any passat editant el llibre que avui presentem, Plegats, Doblados Juntos, volum 1, fruit de l'acompanyament d'usuaris de la Fundació Vicky Bernadet que havien patit abús sexual infantil. El 20% de la població de Catalunya ha patit aquesta lacra i, en canvi, segueix sent un dels grans tabús de la nostra societat i aquest llibre contribueix a revertir-ho. El procés d'escriptura dels relats es va convertir en un procés de reescriptura de les seves vivències i la seva força artística i els resultats personals van ser tan aclaparadors que bueno, vam poder fer arribar les seves històries fins i tot al Consell dels Diputats, que vam decidir obrir l'eina de la narrativa autobiogràfica a tothom perquè existeix una realitat flagrant que és, segons els darrers estudis, el 92% de la població catalana ha viscut en algun moment de la seva vida alguna experiència traumàtica i no estudia experiències només dures, sinó aquelles que ens han trencat del tot. Des d'aquesta idea, la cooperativa ha acompanyat aquest any a persones que han patit violència sexual, vicària, diagnòstics mèdics de difícil encaix, suïcidis o maltractament infantil. Hem ajudat a reescriure més de 250 històries i d'aquí molt poques setmanes tindrem a les mans el segon volum de la col·lecció, que encara no us el puc ensenyar, amb una selecció d'aquests relats. Creiem que cal fer arribar a la literatura, especialment la literatura autobiogràfica, a tots aquells que necessiten dotar de sentit alguna experiència que no n'ha tingut, i això fem, reescrivim històries. Poder introduir, ni que sigui un dels exemplars al circuit o fer alguna presentació a les biblioteques públiques d'aquests títols significarà haver fet arribar les seves històries de superació allà on han d'estar, a l'abast de tothom. Els guanys dels nostres llibres es dediquen íntegrament a poder oferir beques d'escriptura a qui les necessita i si voleu saber més del nostre projecte, visiteu-nos a l'estand 34, a la presentació Escriure les experiències traumàtiques que farem diumenge 26 amb els nostres autors heroics o a la nostra web i xarxes. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim amb Peu de Mosca, Eduard Arnal. Bon dia. Doncs, Peu de Mosca, presentem una novetat que és un llibre d'un assaig sobre política que es diu Qui no vulgui pols, que és del Toni Rodon, que igual us sona, que col·labora al suplement del Roger Escap els caps de setmana i surt bastant als mitjans. I és un assaig que el que defensa és que el conflicte polític i la polarització són necessaris. Que a vegades des del poder se'ns diu que no hi hagi conflicte, que s'ha de mantenir la pau i al final és una excusa per mantenir l'estat. I és la tesi del llibre i ens ho relaciona ja doncs, amb l'evolució històrica de la idea aquesta de conflicte polític, que sense conflicte no hi ha avenç social. I després ens presenta situacions actuals i ens ho presenta des del punt de vista de la ciència política, que seria com una introducció a la ciència política i el pensament que està... És interessant i és un assaig breu, però molt, bueno, molt divulgador. I està amb il·lustracions, acompanyat d'il·lustracions del Joan Manel, que igual ho són un il·lustrador, que ara va sortir, que és l'il·lustrador del logo de Revolta Pagesa, i bueno, ha anat sortint ara últimament als mitjans. I això, doncs, un llibre, un assaig amb il·lustracions. Que també nosaltres farem una xerrada que serà amb els il·lustradors que han col·laborat amb nosaltres, que són l'Alba Domingo i el Joan Manel, i després la Clara Iris, que ens està preparant un poemari de l'Estellers il·lustrat, la clau que obri tots els panys, però que no arriba per la Literal i arribarà al setembre, però bueno, hem aprofitat i farem la xerrada amb això, amb els tres il·lustradors. I res, bàsicament és això. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Seguim amb Hermenaute, Marta Torres i Lluís Rueda. Em sentiu? Hola? Sí, endavant. Hola, mira, a veure, nosaltres presentem, volíem presentar aquí a vosaltres dos assajos, els dos darrers assajos que hem fet. El primer és aquest, La mejor novela del mundo, Gigamés, de Patrick Hanahan,
Aquest és un llibre molt, molt especial perquè aquest llibre ve d'un assaig que va fer Stanislav Lem l'any 1971 glosant una novel·la inexistent, que és Gigamesh, de Patrick Hanahan. En aquesta novel·la, Stanislav Lem el que volia fer era posar en solfa una miqueta les premisses del pensament occidental. Aleshores, el que va fer és inventar-se una novel·la en la qual el protagonista, l'escriptor Patrick Hanahan, feia servir la Biblioteca del Congrés dels Estats Units per escriure una novel·la. És a dir, feia servir una mena de xat GPT de l'època. De manera que és una novel·la dels 70, és un assaig dels 70, que reflexiona sobre la intel·ligència artificial. I nosaltres hem pensat que això era un bon punt de partida per fer el nostre propi desenvolupament, no? Per posar nosaltres en solfa el que està passant ara mateix en el món de la literatura i en el món de la cultura, i lligar-ho amb el que passa ara. Per això pensem que, bueno, que és un punt de partida interessant avui que s'ha presentat aquest nou ChatGPT, per exemple, doncs, per fer tota una reflexió sobre aquest tema. El presentarem diumenge, si voleu també saber-ne alguna cosa més. A banda, també tenim un altre assaig, que és un assaig molt diferent, l'ha fet Àngel Sala, és el director del Festival de Sitges, i es diu Profanando el sueño de los muertos. És un assaig que explica la història del cinema fantàstic espanyol des del 1896 fins al 2022. Hi ha una mica els clàssics del gènere, però també, i això és el que em sembla més rellevant, parla sobre l'eclosió del cinema low cost, de les plataformes, de tot el que ha passat darrerament en el món audiovisual, cultural. I està molt bé que ens analitzi un entès en el tema com és l'enjaçada. I espero que us agradi. Perfecte. Seguim amb Editorial Les Hores. Maria Sampera. No, és un error, ja ha entrat abans. Seguim amb edicions de la Ela Geminada. Laia Regincós. Hola, em sentiu? Vale. Sí, endavant. Bon dia, doncs. Jo us venia a parlar del llibre que acabem de treure avui, acaba d'arribar a llibreries, és Ànimes Honrades, de Gràcia de Leda. Gràcia de Leda va ser una escriptora sarda que va ser la segona dona en guanyar el Premi Nobel de Literatura després de la Selma Lagerlöf. I llavors nosaltres hem recuperat una traducció que van fer el 1931, la Maria Mariner, que va ser una bibliotecària i traductora de l'italià, que va introduir de l'EDA, no, el nostre públic amb l'editorial Selecta. Nosaltres l'hem recuperada, l'hem fet a revisar per la Marina Laboreo i, a més, hi hem inclòs un pròleg de la Neus Real que recupera tant la figura de la Maria Mariner, fent una mica de memòria històrica, com la figura de la Gràcia de l'EDA, també amb l'impacte que ha tingut a Catalunya. Bàsicament és una novel·la familiar, passa al cor de Sardenya i llavors, doncs, bueno, el Gràcia de Leda es dedicava molt a explorar aquestes tradicions, no? I aquests vincles familiars, aquesta relació que feia ella sempre entre els llocs i les emocions dels personatges. Tot està aquí dins, la va escriure amb 24 anys i va ser com el seu tret de sortida, no? a la seva carrera literària. Llavors, el segon que us volia parlar és el de Lluenta, de la Marta R. Agustems, que és el quart llibre de la col·lecció Ibilis, que vam estrenar el setembre passat. És una col·lecció que es dedica bàsicament, doncs, al gènere eròtic en català. Hem volgut dedicar-li, vam voler obrir aquesta col·lecció, doncs, per dedicar-li un espai exclusiu dins de la nostra literatura, perquè ara mateix no existia. I bueno, doncs, per explorar una mica, no, la transversalitat del gènere, reivindicar-lo com a literatura de primera, i creiem que pot ser també transformador, no? Llavors volem, doncs, fomentar l'erotisme en català. Això implica normalitzar la llengua en aquest argot i trencar una mica el tabú en general, i fer entrar la sexualitat a les cases, que això sempre està bé. Llavors, aquest és el quart que fem. La Marta és la primera escriptora catalana que s'ha llançat, diguéssim, al gènere amb nosaltres. I doncs, són una sèrie de relats que s'enllacen entre ells i que exploren una mica, doncs, tot aquest ventall de l'erotisme, no? I juga amb els cossos, amb les sensacions, d'una manera així molt onírica, i ens confronta també amb les diferents cares del desig. Em sembla que ja està. Perfecte. Merci. Gràcies. Seguim amb Raig Verd, Laura Huerga. Sembla que no la veig. Vale, seguim amb Angle Editorial, Rosa Rei.
Bueno, després ja vaig jo. Vale. Ah, mira. Hola. Laura, passa tu si vols, eh? No, no, tira, tira. Laura Huerga, endavant, raig verd. Endavant, raig verd, han dit. Laura. Vale, vale, ja vaig. Hola, què tal? Bé, res, jo vinc a explicar-vos dos llibres, sobretot un sobre gestació subrogada que traiem precisament per la Fira Literal, que és el negoci dels nadons, de l'Helena Crespi, que presentarem en una gran conversa que és sobre maternitats, en l'Ester Vives i la Maria Llopis, i també l'Helena Crespi, i que ho recomano molt, perquè és un llibre on hem descobert tot el negoci de la gestació subrogada i realment ha sigut esfereïdor. Després dir-vos que de la Úrsula Caliguin també traiem un nou llibre, La ciutat de les il·lusions, que és el tercer, diguéssim, de la darrera trilogia, és una preciositat, i parla de qui som sense memòria, sobretot parla d'això, no? Qui som com a individus sense memòria i qui som com a societat. Leguin sempre utilitza la ciència-ficció per reflexionar sobre qüestions de la humanitat, no? I realment aquest llibre ho fa d'una forma excel·lent. És el llibre que la prepara per escriure La mà esquerra a la foscor i Els desposseïts, o sigui que és un llibre que val moltíssim la pena. I reeditem un Mag de Terramar, que ara ho publicarem a Indòmita, i el trobareu en una nova edició ben bonica a la col·lecció de literatura juvenil. I això és tot. Perfecte. Recordar-vos a les que us heu connectat més a última hora que deixem en el xat els títols dels llibres amb els seus autors i autores perquè les biblioteques ho puguin anar copiant. Ara sí, dono pas a Angle Editorial, Rosa Rey. Hola, ara sí, gràcies. Bé, jo estic aquí per dir-vos que serà la nostra primera fira literal com a editorial, és a dir, jo he anat moltes vegades per veure-us, però no hem participat fins enguany i estic molt contenta. Llavors, els llibres dels que jo volia parlar són dos. El primer és la novel·la La paret, de Marlene Haushofer, que és una autora austríaca. Aquest llibre es va publicar l'any 63 i és un llibre que realment és molt curiós la rebuda que està tenint aquí ara, en el sentit que és un llibre que sembla que l'hagin escrit per nosaltres directament. L'argument inicial és molt senzill, és una dona que va a casa d'uns parents, aquests parents a la muntanya, aquests parents marxen i el dia següent, que és quan havien de tornar, no tornen. Ella surt a passejar i es descobreix que està absolutament sola amb els animals que hi ha a la granja i no només això, sinó que està envoltada per una mena de paret invisible que no pot creuar. La novel·la és una crònica del que fa aquesta dona en solitud absoluta en aquesta muntanya, en aquesta vall, amb aquests animals, com sobreviu mentre va passant el temps. És un llibre que té moltíssimes capes de lectura i que avui s'entén des de moltes posicions. És un llibre que parla d'ecologisme perquè hi ha una crisi, hi ha una visió de la natura com a lloc on et dona de menjar i on pots treballar, però també amb una certa tenebra, és a dir, què està passant allà fora, aquesta dona no ho sap massa bé. També hi ha una visió, evidentment, del feminisme. Mentre està fent aquella crònica és on coneixem aquest personatge, el passat d'aquest personatge i el present i com ho viu. I també té una lectura filosòfica del que vol dir viure en solitud. El llibre l'ha traduït la Carlota Gurt, i és una novel·la d'aquestes que, bueno, que no deixen indiferent de cap de les maneres. I després també us volia parlar de Jo sé per què canta l'ocell engabiat. És un llibre que segurament moltes de vosaltres coneixeu perquè en castellà es va publicar fa molts anys. En català no existia. Està dins de la nostra col·lecció de clàssics de la pau i de la no violència. I són les memòries de Maya Angelou, traduïdes per Blanca Busquets. És el primer llibre de les seves memòries on parla de la seva infantesa i del fet que va ocórrer una violació quan tenia 8 anys i després d'aquesta violació va deixar de parlar durant molts anys de la seva vida i com es recupera de tot plegat. És un llibre que és un clàssic dels Estats Units, és lectura obligatòria en moltíssimes escoles
que parla de racisme, evidentment, parla doncs, d'abusos, parla també de com una dona o una nena s'acaba reconstruint i com ho fa, segura, i com ho fa gràcies sobretot a la lectura i gràcies sobretot a la literatura. I... Perfecte, ho hem de deixar aquí. Perfecte. Gràcies. Doncs seguim amb Albertí, editor, Elisenda Albertí. Hola, hola, bon dia. Gràcies per aquesta convocatòria amb les biblioteques. Us vull presentar un llibre, el Dones de Barcelona, que és una nova edició ampliada amb moltes més imatges i alguns personatges nous. Aquest llibre té 6 capítols i cada capítol és un barri de la Ciutat Vella, tot és dintre de la Barcelona emmurallada, i tenen uns itineraris cada capítol. Aquí us ensenyo un exemple, d'acord? Itinerari 1, i a cada capítol et permet fer un itinerari per una part de la ciutat coneixent les dones que surten en aquest capítol. El llibre també està molt il·lustrat. Us ensenyo aquí doncs, que tenen diferents fotografies i de més, i és una manera de descobrir la Barcelona actual, la passada, des d'un punt de vista femení. Per tant, és un llibre que ha sortit força bé i hem fet una nova edició amb més personatges. I després també us presento aquest, L'origen de 100 dites populars, que és la segona edició. Ha tingut molt èxit i encara que sembla un tema que no està d'actualitat, doncs realment ens hem trobat que ha tingut molta acollida i que realment ha estat molt bé. I aleshores, el complement d'aquest, aquest seria el per què diem 1 i després el per què diem 2, que també són de dites populars. Els dos llibres ja diem que poden servir inclús per joc, hi ha algunes escoles, biblioteques que el tenen com a un joc i tal com diu a la contraportada, per fer-ho de vegades ens haurem de remuntar a l'any de la Picó, però com que som de la màniga ampla, les explicacions són sempre breus. Volem remenar les cireres, però sense haver de passar per la nit en blanc. Com podeu veure, doncs, és un recull d'un paràgraf fet doncs, amb dites. Esperem que us agradin i ens veiem a la Fira del Literal. Moltes gràcies. Fins una altra. Moltes gràcies. Perfecte. Seguim amb Altamarea, David Gargallo. Hola, bon dia. Bé, abans que res, gràcies a totes i tots per haver assistit a la reunió i per donar-nos aquesta oportunitat de presentar-vos dos llibres. El primer que us presentem nosaltres és aquest de Rafael Chirbes, titulat A sentir o desestabilitzar, que de fet és un llibre inèdit de Rafael Chirbes que vam editar fent com un recull de totes les seves crítiques literàries i cròniques que va escriure a la seva època prèvia a ser novel·lista abans de publicar la seva primera novel·la. I bé, és un llibre molt complet. De fet, personalment és el meu llibre, ja més enllà de tot, és el meu llibre preferit de l'editorial perquè crec que és un llibre, això, molt complet per completar, vull dir, per arrodonir tota la figura de qui era Rafael Chirbes, que és al final un autor imprescindible. I bé, doncs aquest és un dels llibres que de fet es subtitula Crònica contracultural de la transició, perquè bé, és això, no? Al cap i a la fi acaba sent un fresc de tota aquella època a través d'entrevistes, ressenyes del propi Chirbes i bé, doncs aquest és un llibre que personalment, a banda de tot, també us recomano. El segon llibre que us presentem és un llibre de relats que es titula Sustancia de Hígado, de l'autora del Salvador Michel Recinos, que bueno, és un llibre que, de fet, bueno, abans que res, conté un pròleg de la Laila Martínez, que és l'autora de Carcoma, i el llibre en si vam arribar cap a ell perquè va ser censurat pel govern del Salvador. I és que és un llibre com molt punyent en tots els sentits en la manera en què denuncia la violència tant estatal com patriarcal, bé, al cap i a la fi com una violència transversal que a dia d'avui sembla com haver-se instal·lat, de fet, molts cops en el subtext de les coses que passen. I és un llibre realment punyent. De fet, ja us dic, la censura per part del Salvador va ser per un conte en concret que es titula Barberos en Huelga, on criticava aquestes detencions arbitràries que es van produir al Salvador. I és que, de fet, la línia de tots els relats són premisses que, de tant esgarrifoses que són, semblen gairebé distòpiques, no? I, doncs bé, això, us poso els llibres al xat i moltes gràcies per la vostra atenció.
Perfecte, anem ja acabant. Ens queda de l'associació Barrio de Libros, Libros de la Voràgina, amb Lucho Tapia. Perdón, ¿se me escucha? Sí, hola. Adelante. Perfecto. Bueno, primero muchísimas gracias por habernos concedido este espacio casi cayéndose de la programación. Voy a ser muy breve. Yo quería presentar dos libros. El primero se llama La Cámara de Arthur Rimbaud, que es una biografía de Arthur Rimbaud, pero a diferencia de las cientos que existen, se concentra básicamente en la imagen, en la herencia iconográfica que nos dejó, en las fotografías que se tomaron de él y en su trabajo como fotógrafo, que es uno de los aspectos más desconocidos de su vida en la época de África. Y sobre todo tiene que ver con la otra cara, digamos, del poeta que todo el mundo conoce, con el tema de la renuncia y de cómo en realidad su fundamento vital a partir de los 20 años que deja de escribir fue hacer dinero. La segunda novedad es una pequeña joya, es un libro de una escritora inglesa casi olvidada ahora, que se llama Stella Benson. Ella fue sufragista, viajera, amiga de Virginia Woolf, de Catherine Mansfield. Escribió todo tipo de libros, desde relatos de viaje, poesía, novelas, y fue una maestra en el arte de mezclar realidad y fantasía. De hecho, es una de las fundadoras de la fantasía moderna. Y esta novela se llama La Casa de los Solitarios, y es al mismo tiempo la historia íntima de una mujer en Londres que se abre al mundo a través de su relación con la bruja, como un relato acerca de las penurias de la Primera Guerra Mundial. Es un libro extraordinario, está escrito con una prosa fantástica, y como decía Catherine Mansfield sobre ella, si la tan manoseada frase es una escritora nata, significa algo, Stella Benson lo es. Parece escribir con toda naturalidad, sin esfuerzo, como un niño recoge flores. La fantasía exuberante es rara, el amor a la vida es raro, y un escritor que no se avergüence de la felicidad, más raro todavía. Esto es. Muchísimas gracias y hasta la feria. Perfecte, gràcies. I ara sí, anem per l'última intervenció. Després mirarem de recuperar si algú s'ha quedat sense, però crec que no. Tenim a Catarsi Magazine amb l'Adriana Llena. Hola, bones. Bueno, moltes gràcies per donar-nos aquest moment. I, bueno, Catarsi Magazine és una revista de pensament i crítica en català que pretén ser un espai, diguem, per la divulgació a un públic no especialitzat, però amb sí un cert interès per la transformació social, doncs qüestions de pensament, no?, intel·lectual, de crítica cultural, que estan ara mateix en l'actualitat, i fer una mica allunyant-nos de les dinàmiques més polaritzades, crispades o de la immediatesa que les xarxes socials aporten, no?, i apostar per contingut més en profunditat i més pausat. Aleshores, bueno, intentem, no?, en els últims números doncs hem anat tocant diferents qüestions d'aquestes que dèiem d'actualitat, però tocar-les amb una certa profunditat, des de l'última revista, que és el Ready Player None, amb Ciberpop, Cultura i Capitalisme, en què sobretot ens centrem en qüestions que tenen a veure, doncs, amb l'era digital, amb els efectes de la intel·ligència artificial, en la situació actual, diguem, de la cultura, que és el que això diem ciberpop, i diferents qüestions. També doncs, tenim la penúltima, que era aquesta sobre la casa o la vida, que parlàvem sobre la qüestió de la lluita per l'habitatge, que enteníem que és una qüestió d'extrema d'actualitat, o doncs, hem fet revistes sobre salut mental, l'era del malestar, o d'allò personal és polític, que parlàvem sobre qüestions de feminisme, no? I una mica com aquests és representatiu de quin tipus de temes es toquen des de la revista, doncs, ecologisme, feminisme, anàlisi també internacional i de la situació aquí, cultura digital, antiracisme, i una mica, no?, des d'aquesta òptica de foment del pensament crític, de fer-ho en català i de fer-ho des d'una base social de col·laboradors amb Catarsi que tenen una vinculació tant amb el món més acadèmic com també amb el món més activista vinculat als moviments socials i al teixit de base més comunitari. Perfecte, doncs ja ho tindríem. Gràcies a totes les editorials i revistes que heu participat.
Gràcies a totes les biblioteques que hi heu estat. Esperem que se'ns estigui gravant bé i que us ho podem fer arribar de nou. Ara dono pas a la Gemma Domingo, que és bibliotecària de la Biblioteca Ignasi Iglesias Can Fabra de Barcelona i que és una de les responsables de l'espai familiar dins de la Literal i també d'aquesta rebuda que les biblioteques tindreu per fer aquesta compra que es farà el dia 25 de maig. Endavant, Gemma. Gràcies, Laura. Bueno, bé, jo només dir-vos una mica com anirà la compra. Us hem citat a les 11 del matí a l'entrada de la fira. Llavors, bueno, ja us explicarem una mica com fer la compra i tot plegat. Haureu d'omplir un Excel amb la vostra tria i donar-nos-la. Llavors, us deixarem en el nostre espai de lectura unes caixes amb el nom de la vostra biblioteca perquè aneu omplint-les amb els llibres que aneu comprant. I així, a mesura que aneu comprant, les aneu posant allà. Un cop acabem, revisarem els albarans que estigui tot ple, vull dir, tot correcte, us quedareu una còpia per vosaltres, una còpia per mi, i les caixes ja us arribaran a les vostres biblioteques a posteriori. I res, només perquè em poseu cara i ens veiem el dissabte al matí. Moltes gràcies. No sé si alguna biblioteca vol dir alguna cosa. També hi ha el Servei de Biblioteques de la Generalitat per aquí. Si algú vol fer alguna aportació, és el moment. I si no... Jo tinc una pregunta només. Fins a quina hora tindrem per fer la compra? Nosaltres hi serem tot el dia. O sigui que t'hi pots anar quedant amb tranquil·litat. ¿Vale? Llavors ja us ensenyarem on estan les vostres caixes i on estem nosaltres, que estarem a prop, i ja anem parlant. No t'amoïnis. Perfecte. Val, doncs ja ho tenim. Ha anat molt bé. Disculpeu que ens hem passat una mica de la una, ja ho teníem una mica previst que això s'allargaria, però bé, els 10 minuts aquests de sempre, no? Que cada any ens passa. Moltes gràcies una altra vegada, ho deixem aquí i ens trobem a la inauguració de Literal, que serà el 24. Aquelles que us vulgueu passar, dir-vos que a 6:45 de la tarda tindrem un brindis inaugural de l'exposició i esteu totes convidades a venir a brindar pels 10 anys d'aquesta fira. I després a la web literalbcn.cat hi podeu trobar tota la programació i amb nosaltres ens podeu contactar a través dels correus electrònics i telèfons que totes teniu. Gràcies a totes i fins ben aviat. Adéu, fins la setmana que ve.